Bon dia, sóc el Joaquín Recaño, professor titular de la Universitat Autònoma de Barcelona i investigador associat del Centre d'Estudis Demogràfics. És per mi un honor venir a aquest món de les Masies perquè, malgrat que sóc demògraf, jo vaig començar estudiant les famílies camperoles de l'Hospitalet de Llobregat al segle XVIII, quan acabava de fer la meva llicenciatura d'Història, fa molts anys, i quan l'Hospitalet i la Marina de l'Hospitalet hi havia 123 masies, de les quals ara queden molt poques. Era un àmbit molt proper a Barcelona i ple de masies. Bé, els demògrafs generalment, quan parlem de demografia i ruralitat, portem males notícies. Són com los aguafiestas, diríem, del tema. Però ara veurem que el tema de la demografia a Catalunya, l'àmbit rural, no podem parlar d'un sol àmbit rural, sinó diversos àmbits rurals amb dinàmiques molt, molt diferenciades. Bé. La despoblació rural s'ha convertit ara en un tema de moda, però hem de dir que aquí a Catalunya tenim una experiència històrica de despoblament que es remunta a mitjans del segle XIX. Entre 1850 i 1887, gairebé la meitat de la població del Pirineu va desaparèixer, perquè van entrar, diríem, en crisi aquestes ferreries i moltes petites indústries i el món tradicional del Pirineu, i a més això, diríem, va coincidir amb l'explosió demogràfica de Barcelona i de la industrialització. Per tant, els fenòmens de despoblament a Catalunya són fenòmens que fins i tot han tingut ja unes quantes fases. O sigui, el despoblament del Pirineu a la segona meitat del segle XIX va continuar en una segona fase després dels anys 50 i després aquest despoblament, diríem, es va aturar i ara entrem en una segona fase, diríem, del despoblament que té altres característiques. Abans l'element fonamental del despoblament era la emigració i ara en aquesta emigració de joves s'afegeix una dinàmica vegetativa molt, diríem, molt dolenta. Bé, aquest és un mapa del conjunt de l'estat espanyol que té d'interessant el veure que aquests fenòmens de la despoblació han afectat a gairebé tot el territori. La gamma blava són els municipis que van perdre població en diferents períodes. Sobretot el període més important de despoblació és el que va dels anys 50 al 81, que és quan es va despoblar pràcticament tot l'interior de la península, però també importants àrees de Catalunya, sobretot de la província de Lleida i de l'interior de Tarragona. Aquest despoblament s'ha aturat una mica a Catalunya, té un comportament diferenciat en relació amb d'altres comunitats de l'estat espanyol, i ara volia assenyalar aquesta informació perquè això és ficar una mica la cronologia. No? Aquí tenim que el color vermell mostra els municipis que van tenir el mínim de població abans de 1930, són les àrees que realment han crescut des de pràcticament fa un segle, mentre que el color verd és el color que correspon a aquelles poblacions que han mostrat un mínim de població al 2001. Vol dir aquelles que han continuat el procés de despoblació de forma secular. Aquest altre mapa és ben al contrari. Aquí tenim, per exemple, tot el litoral, s'ha parlat del litoral, crec que en una de les intervencions al principi, d'aquest contrast món rural molt urbà. I aquí tenim, per exemple, que bona part de les contrades interiors de Catalunya van tenir el màxim de població als anys 30 del segle XX, fins i tot abans dels anys 30. Per tant, estem parlant d'un procés de despoblació que no és d'ara, ni de 30, ni de 40 anys, sinó que porta més d'un segle. Bé. Doncs, què està passant? El tema de les masies, el tema de la ruralia, no ha de tenir en compte només el tamany de la població, sinó un altre element important, el poblament. Catalunya té un sistema de poblament marcat històricament pels processos de reconquesta, d'expansió
que van marcar, diríem, un clàssic que tot geògraf estudia, que és la, diríem, la divisió entre un poblament dispers, més abundant en la dispersió dels masos al nord del riu Llobregat, i una població més agrupada, malgrat que també hi ha masies, però en un sistema de població més agrupat al sud del Llobregat. Doncs, què ha passat des dels anys 80? Doncs que estem vivint dos processos inversos. D'una banda, la regió metropolitana s'escampa per al territori i s'escampa d'una manera dispersa a partir d'urbanitzacions i diríem aquest procés que s'anomena rur-urbanització, mentre que en les àrees rurals s'està produint un procés de concentració amb pèrdua de població. Vol dir que les masies, els petits nuclis rurals perden població. Moltes vegades aquesta població es perd perquè s'emigra cap a la capital, diríem, municipal o la capital comarcal. Per tant, tenim processos, que això es veu molt bé en tot aquest àmbit blau, que és també una extensió que afecta a la província de Lleida i s'estén cap a la província d'Osca i per la banda de Tarragona cap a la província de Terol, que és un comportament que s'està donant. Per posar un altre exemple, per exemple, a Galícia i a Astúries els municipis no perden població. El que perden població són les parròquies i els consells que hi ha a dintre dels municipis, perquè són municipis molt grans, amb molta població, però realment en un món rural molt important a dintre. Aleshores, hi ha un fenomen que és un problema d'observació. Quan només tenim dades municipals, no veiem a vegades el que està succeint a dintre d'aquests municipis. Per sort, nosaltres hem pogut obtenir una informació, mira, això es veu molt més bé, les trames blaves volen dir, tenim una doble lectura aquí, que tenim per una banda concentració del poblament, que és la banda, diríem, en tres nivells, un que és el color més blau del tot, el més fosc, vol dir concentració del poblament i pèrdua de població. Aquest seria el procés més fort. I d'altra banda tenim el color vermell més amb més fortalesa, que és el que genera una concentració de població i a més un creixement de la població. Bueno, doncs aquesta dinàmica vol dir que a Catalunya, per exemple, tenim un sistema molt heterogeni de creixement de la població al territori, que contrasta, per exemple, el que tenen a l'Aragó, que hi ha grans superfícies, grans extensions del territori que tenen un comportament de pèrdua de població i també concentració. Bé. Nosaltres hem pogut accedir a una informació que ens ha facilitat l'Institut Nacional d'Estadística de Madrid, que és la informació de dades, les microdades del nomenclàtor, on podem identificar allò que és el més semblant a la població que viu a les masies, que és la població disseminada a Catalunya, perquè és una informació que no es tenen. I d'aquesta informació que tenim nosaltres tenim una cosa que no s'ha estat, diríem, molt difícil d'obtenir sempre, que és, per exemple, obtenir l'estructura per edats de la gent que viu a les masies. Què vol dir que viu a les masies? Perquè la població disseminada és el més pròxim que podem arribar a obtenir d'informació. No, ja que aquesta informació, per qüestions d'anonimització i de secret estadístic, no és possible fer-les una georreferenciació. I aquí tenim, per exemple, que un contrastos molt importants en quant a el percentatge de població que significa aquesta població que viu en aquest, diríem, poblament disseminat. El Solsonès és la comarca catalana amb un major impacte del disseminat, en gairebé el 20% de la població que viu, i tots teniu ja una idea perquè coneixeu una mica el territori i això. Contrasta, per exemple, altres, el Baix Ebre, per exemple, que és gairebé el 11%. O sigui, és una, diríem, una informació que potser no tindríem tan clar que el Baix Ebre hi hagués tanta població que viu en disseminat. Per altra banda, el conjunt de persones que viuen al disseminat del 2016 són 150.000 persones. No és que sigui una quantitat molt important en termes percentuals, però són moltes persones. Moltes persones. I, per tant, hi ha, evidentment, el barcelonès purament testimonial, algun mas del Corserola, que és el que figura aquí, però realment és una població, diríem, el barcelonès, el Baix Llobregat, les àrees de la regió metropolitana és on la representació d'aquesta població disseminada
és més important. Bé, les dones són el factor estructural més important i diríem, quan comencen a marxar les dones, comença el desastre. Les dones, per què? Perquè als anys 80 es va posar de moda los solteros de plan, els concus, i van manifestar un dels grans problemes de la ruralitat, l'aïllament. O sigui, aquí s'ha parlat de com es defineix lo rural. Lo rural es defineix a partir de l'aïllament. L'aïllament abans no tenia res a veure amb l'internet, ara ho té a veure, però fonamentalment és allò que és difícil d'accedir, allò és rural. Això és rural. Per tant, a Catalunya el tema de l'aïllament es mitiga una mica en relació a altres territoris de l'Estat, com per exemple Sòria i Terol, on l'accessibilitat per vies pel transport és ben complicada. A Catalunya, això, pràcticament qualsevol indret de Catalunya és a menys de 2 hores o 2 hores i mitja, traient de banda la Vall d'Aran de la ciutat de Barcelona. Per tant, és un aïllament relatiu el que tenen les àrees rurals catalanes. Bé, per què parlo de les dones? Perquè les dones varen començar el procés de despoblament. Les dones van començar a emigrar cap a les ciutats i van arrossegar després a bona part dels joves. Es va crear un mercat matrimonial impossible a les àrees rurals. Les dones, algunes d'elles, anaven a estudiar o anaven a treballar amb la promesa de tornar. I si t'he visto no me acuerdo. Sí, no tornaven, perquè la vida al camp era molt dura als anys 50 i per tant trobaven moltes facilitats a la ciutat i aquest va ser, diríem, un dels desencadenants, a part d'altres qüestions d'industrialització, de creixement econòmic, que van rellençar el procés de despoblació. Molt bé. Ho dic perquè aquest sistema que tenim aquí és que el sistema rural és un sistema molt interessant perquè és un sistema que viu fonamental o ha viscut en la primera fase de despoblament de la dinàmica vinculada a la emigració. La emigració provoca un envelliment de la població en un mecanisme molt senzill. Quan surten els joves, primer les dones i després la resta dels joves, es produeix una depressió del sistema perquè la gent que pot tenir fills marxa. Per tant, es produeix una contracció de la piràmide de població a la base. Però a més és que es deprimeix el mercat matrimonial i aleshores, com que les dones emigren molt més que els homes, queden molts homes que no es poden unir, ja no parlarem de casar perquè això era abans, unir-se, i per tant això significa que es deprimeix encara més la fecunditat. És un procés que es retroalimenta. I a més, aquesta contracció provoca un augment de l'envelliment, diríem, relatiu. Bé, aquest procés, ara entrem en una fase on comencen a tenir tant d'impacte com la immigració la depressió demogràfica provocada per una caiguda brutal de la fecunditat i un envelliment progressiu. Les terres rurals de Catalunya tenen els millors nivells d'esperança de vida i la paradoxa que tenen els majors nivells de mortalitat. Què vol dir? Que per morir-se s'ha de ser vell i les àrees rurals tenen molts vells, doncs tenen unes tasses brutes de mortalitat elevades, però tenen unes esperances de vida encara més llargues. I això produeix un fenomen d'envelliment per la part alta de la piràmide. Aquest ha estat, diríem, l'evolució dels municipis que tenien menys de 1.000 habitants a Catalunya el 2016. Aleshores, veieu que aquí hem, diríem, identificat 3 grups. Aquells que s'anomenen de resiliència, que són aquests municipis que els últims 30 anys han tingut resistència a no perdre població, i d'altres, els que eren molt afectats per la migració i per la despoblació, els últims anys han baixat el seu nivell de decreixement, però mireu, es pot veure perfectament que la caiguda ha estat brutal. Actualment no representen més que 300.000 habitants en el conjunt de Catalunya, quan al principi de segle eren gairebé 1 milió entre aquests 2 tipus de municipis.
Aquesta és la piràmide d'edat de la població que viu en àrees de poblament disseminat de Catalunya. Heu de contemplar que la població infantil té menys pes que la població de 80 i més anys. Doncs això pels demògrafs és una mala notícia. I sobretot perquè té un forat en la part més important de recuperació, que és la gent jove. La gent jove no diríem tenim un forat aquí i això no es recupera. A diferència de les propostes econòmiques, les propostes arquitectòniques, les persones no s'improvisen. Per créixer o les portem com immigrants o hem d'esperar a que creixin, a que neixin, i això és un procés molt llarg. I el tema és que la crisi econòmica va provocar una aturada molt important de la immigració a tot arreu, però encara més a les àrees immigratòries, que havien rebut immigració durant aquest període que van rebre més d'un milió de persones a Catalunya. I això és per veure una mica l'efecte, diríem, d'aquests desnivells o aquestes sobre el mercat matrimonial. A les àrees de Lleida, als anys 70-80, tenien en les àrees de Lleida persones en edat de casar-se 130 i 140 homes per cada 100 dones, la qual cosa provocava un desequilibri molt important. I això acabava al final del període provocant una altra reemigració. Bé, aquesta és per veure una mica els nivells de masculinitat per edats. La que m'interessa més és aquesta d'aquí, que és la població disseminada, i aquesta és la que correspon a diferents clústers de població a l'Estat, i aquí es veu que, malgrat que hi ha desequilibris, això hauria d'anar sempre seguint aquesta línia, perquè això és el poblament agrupat, les dones, o sigui, hi ha un procés de feminització a l'edat per la diferència d'esperança de vida entre homes i dones, i perquè també les dones viuen més a les àrees urbanes que els homes. O sigui, la gran característica dels espais rurals ha estat la masculinització i dels espais urbans la feminització. Bé, per exemple, a mitjans del segle XIX, Barcelona té un problema molt important en el tema, diríem, de feminització de la població. Bé, d'altra banda, el que vull manifestar, per exemple, això d'aquí, això que arriba en alguns espais de l'interior de la península, es poden trobar 160 homes per cada 100 dones. La qual cosa vol dir un desequilibri molt important que explica també per què marxa la gent d'aquestes àrees. Bé, què ha passat a la mortalitat en els últims anys? Que el que estem veient és tot l'interior de Catalunya, que és una taca blava. Això és la taxa bruta de mortalitat, no vol dir esperança de vida, vol dir que en aquestes àrees s'està produint un procés accelerat d'envelliment i que això no té, diríem, visos de poder redreçar-se. A més, la fecunditat es diu que les àrees rurals de Catalunya ja tenen algunes àrees de l'interior de Catalunya que tenen menys d'un fill per dona. Menys d'un fil per dona. Galícia està encara pitjor. Hi ha zones de Castella i Lleó on tenen 0,8 fils per dona. Per una qüestió que és una xifra tòtem, per aconseguir, és més complicat que això, però per aconseguir una reproducció de la població necessitem 2,1 fils per dona, perquè al final el que importa és deixar una dona en la següent generació. No, els homes no importen. És una dona que és les que, diríem, garanteixen la reproducció biològica. Bé, per tant, tenim dos males notícies. Una mortalitat en termes relatius, però no en termes d'intensitat en esperança de vida, sinó en termes relatius que creix a l'interior de Catalunya pels efectes de l'envelliment, i una fecunditat que cau més que a les àrees, diríem, urbanes de Catalunya. I què passa a l'edat mitjana? A l'edat mitjana la maternitat és una pauta cultural a Catalunya. Tothom té fills molt tard, perquè també la gent entra en parella molt tard. Per tant, tenim unes mitjanes de naixement del primer fill que superen els 30 anys. I què vol dir això? Si esperes els 30 i escaig d'anys per tenir el primer fill,
segurament el segon no arriba. Encara és pitjor al País Basc. Bueno, jo espero no tardar mà. Pel que fa a les migracions, el que podem també mostrar és que durant el període, diríem, d'arribada de la immigració a l'estranger, es va beneficiar gairebé tot el territori de Catalunya, les àrees rurals. Però en la crisi econòmica, les àrees en color blau són les àrees que tenen un saldo migratori negatiu a l'estranger. Què vol dir? Que marxen els joves, alguns joves catalans, i deixen d'entrar gent de l'estranger. S'accelera el procés. Què passa amb la mobilitat? Un altre element important és mostrar el nivell de mobilitat que agrega d'una banda la immigració i la emigració. Els espais de l'interior de Catalunya, sobretot aquest espai que és una diagonal, aquest eix, és un eix on no només no hi entra gent, sinó que els nivells de mobilitat són petits. I fins i tot hi ha un problema, és que no hi ha mobilitat intracomarcal. No hi ha, com diríem, un pols demogràfic que permeti, per exemple, el que passa a d'altres contrades rurals, de la Garrotxa i de l'interior, que són molt més dinàmiques. Aquest eix és l'eix dels problemes de Catalunya, a la ruralia. És clar, o sigui, el que visqui en alguna d'aquestes pot contar totes les anècdotes. O sigui, no hi ha capitals comarcals que siguin atractives i, a més, el procés de despoblament ha estat tan important que ja tampoc hi queda gent per emigrar, que és un dels altres. I és que també les persones deixen d'emigrar perquè no hi queden. Bé, això diríem que reflecteix una mica en termes estructurals el que està parlant de la dinàmica demogràfica. Un interior molt envellit, en un sobreenvelliment en aquesta zona. Aquesta zona és on la proporció de persones de més de 85 anys és molt important sobre el conjunt de persones més grans i les àrees on l'edat mitjana és més important. Hi ha àrees on l'edat mitjana supera gairebé alguns municipis als 60 anys. O sigui que això vol dir que aquí no hi ha cap manera de redreçar demogràficament. Els ritmes de creixement. Doncs el que tenim aquí és, per exemple, l'efecte tan important que ha tingut la crisi econòmica, sobretot perquè l'element dinamitzador de la demografia catalana del segle XXI ha estat la immigració. I l'única solució per redreçar la demografia rural catalana és la immigració. No hi ha una altra. La fecunditat no aportarà. A més, entrem en un període encara un altre factor estructural, i és que les generacions plenes, que van ser generacions plenes les que anaven dels nascuts als 60 fins als 78, aquesta gent ja ha sortit. En les últimes dones que hi tenien capacitat de tenir fills ja han entrat en una fase ja postfèrtil, i per tant aquesta aportació, que era molt important fins a poc, ja ha disminuït. Bé. Només és per veure una mica que els colors, això és una síntesi demogràfica, una mica complicat d'explicar, però dir que els colors amb gamma més càlida són aquelles àrees on la dinàmica demogràfica era positiva, tant el creixement natural com el creixement migratori. En la crisi econòmica hem passat a, diríem, una caiguda de tots els contribuents, els factors que contribuïen al creixement. El saldo migratori s'ha tornat negatiu i el creixement natural també negatiu. Bé, però, com diria Laporta, no estamos tan mal. Si comparem la relació, aquests espais de Catalunya estan gairebé als espais rurals, que són els municipis de menys de 1.000 habitants. La major part dels municipis estan en el que s'anomenen entre espais de resiliència demogràfica i espais que han patit una forta immigració però que ja no perden població. Això contrasta, per exemple, amb el triangle de les Bermudes, que és en quant a la despoblació, que són les províncies de Guadalajara, Cuenca, Teruel i Sòria, per una banda, i després aquesta banda de la frontera, de la franja de frontera amb Portugal. O sigui,
També un missatge esperançador és que, malgrat que la ruralia, la demografia rural catalana té problemes, aquests problemes no són, diríem, tan importants i poden tenir fins i tot un cert redreçament en algunes àrees. Perquè aquesta és també una altra idea. No podem parlar de la una sola demografia rural a Catalunya, sinó diverses demografies. En l'eix que jo he mostrat, i així acabo, que és aquest eix d'aquí, aquest eix és l'àrea, diríem, amb més problemes. Per tant, si s'han de fer, s'han de crear polítiques, s'ha de tenir en compte aquestes diferències. Hi ha urgències, però també s'ha de tenir en compte que alguns casos no són recuperables. Per tant, això ho ha de dir algú, perquè si no viurem una certa il·lusió i els recursos econòmics són, com aquí tenim economistes, són escassos i s'han de jerarquitzar. Bueno, i en això acabo la meva intervenció. Moltes gràcies. Donaríem el primer punt a l'alcalde històric i etern de Centelles, en Miquel Arissa, que vindrà en representació de la Federació Catalana de Municipis. Té la paraula el senyor Arissa. Molt bé. Bé, que 5 minuts, no? 8 minuts. Diem 8 minuts. Molt bé. Bé, segur que ja en el transcurs d'aquesta jornada doncs ja vostès ja són coneixedors dels pobles que hi ha a Catalunya, de petits pobles i de moltes de les seves problemàtiques i a més doncs, quines accions a través dels diferents organismes o supramunicipals o del govern de Catalunya s'estan desenvolupant per tal de revitalitzar el que és el món rural. Nosaltres creiem que, evidentment, que el món, l'administració local, ha d'apostar i aposta, evidentment, des de la nostra Federació Municipalista, apostem perquè el territori sigui viu. I quan diem el territori, doncs ha de ser tot el territori, un territori viu, actiu i sostenible. És obvi i evident que no és el mateix parlar d'un municipi, de municipis petits, no es pot parlar com solament pels habitants que té o solament pel territori que té. Hi ha altres factors que són molt importants i determinants que el fan diferent. No? Per exemple, no és el mateix parlar de Malla, que és un municipi al costat de la ciutat de Vic, per tant, que té una problemàtica segurament de pressió urbanística important i que, a més d'això, doncs, ell ha de lluitar per aquesta pressió i a la vegada també per la seva identitat, per mantenir el seu territori i per buscar la viabilitat de les seves masies, ja que no podem oblidar que l'activitat agrícola ha canviat moltíssim i allò que feien doncs, 50 masies fa 40 anys, doncs ara amb 4 masies segur que fan tota l'activitat i produeixen 10 vegades més. Per tant, aquí tenim un problema, per exemple, en aquest cas concret, és que hi ha unes masies molt grans que tenien molta activitat i que doncs, han anat quedant buides. Per tant, si volem mantenir el territori, si volem que aquest territori sigui viu, el que s'ha de fer és buscar urbanísticament la possibilitat no de créixer com en el territori, sinó de buscar la utilitat d'aquestes masies fent-hi habitatges plurifamiliars, fent-hi doncs, per tal de que les famílies que abans convivien totes conjuntament amb un sol espai, doncs ara puguin conviure amb cada un amb espais absolutament diferents. I això penso que és important, perquè si no anem despoblant el territori. Se li ha de donar la possibilitat de que sigui això possible. Altra cosa és també les activitats, les infraestructures, tant telemàtiques com infraestructures de territori. I així mateix podríem dir de Sant Martí de Centelles, com és un municipi
que, doncs, que està que, al costat d'un gran municipi, però que està dividit en dos. Un apèndix, podríem dir, amb tots els respectes, i que no s'ofengui ningú si és d'aquest municipi, d'Aiguafreda, i l'altra part, doncs, és una part d'un doncs, territori molt important que està quasi despoblat. I per què? Doncs perquè és un territori secà, perquè té la terra la té, és poca, perquè tampoc pot anar a la pastura. Bé, en definitiva, tots aquests problemes de, doncs, que tenen aquest nostre territori. O podríem parlar d'un altre municipi, com pot ser Muntanyola, que té una urbanització. I el problema de que un petit municipi tingui una urbanització és immens, perquè ha de legalitzar aquell territori de l'urbanització, doncs és molt complexa, vol, i a més es fa servir la mateixa normativa que qualsevol altra urbanització, cosa que, per exemple, una zona verda al mig de Muntanyola doncs té poc sentit, diguéssim, no? Però bueno, evidentment això és així. Equipaments encara algun podria ser factible, però per exemple habitatge, bueno, habitatge evidentment vol anar, la persona que va en aquell lloc vol anar amb un habitatge plurifamiliar, unifamiliar, no plurifamiliar o coses d'aquestes. Per tant, penso que aquest tema és un tema que també cau. I llavors hi ha altres aspectes, no? Per exemple, Vilanova de Sau, que és un municipi que té un pantà, per tant té un IBI potent i li permet jugar i fer una política social important que fa que mantinguin, que puguin mantenir els seus habitants i fa doncs, que puguin mantenir una escola i, fa, i això els hi doni vida. Perquè un poble, evidentment, perquè tingui realment viu, ja sé que n'hi ha que és impossible i n'hi ha molts a Catalunya que no ho poden tenir, però ha de tenir una escola, entenc, perquè sigui viu. O, i per últim, n'he agafat cinc, com hagués pogut agafar cinc d'altres, per últim podríem dir el Brull, que està un poble en un parc natural. Això és una altra història. Un poble que està en un parc natural es gaudeix de tots aquells beneficis que té el parc natural i, a més, de turístics. Pot ja el mateix entorn li fa doncs, de promoció. No? Això què vol dir? Vol dir que el territori, i no parlem de municipis de dalt del Pirineu, o no parlem de municipis, per exemple, un municipi que se'n diu Oix, que està entre la Garrotxa i el Ripollès, doncs que són municipis que encara no tenen ni llum, per exemple. No? Per tant, es fa molt difícil viure i portar la llum allà doncs, és molt complexa, perquè val molts diners, però llavors si es busquen ajudes s'han de fer projectes, els projectes s'han de pagar, per tant, i aleshores tot acaba sent molt complex, perquè també hem de tenir en compte que aquí se n'han explicat diverses de projectes, de programes, que tots estan molt bé, que no seré jo que els critiqui, però evidentment es fan sobre la base doncs, d'uns paràmetres i una infraestructura que abans no arriba el benefici al municipi, doncs s'han deixat uns quants diners pel camí. I això penso que és el que hem de, diguéssim, de resoldre. Hem de resoldre, en definitiva, que els municipis, l'única, entenem nosaltres, solució que hi ha és un pacte a 4 anys, a 8 anys, a 10 anys, el que vulgui, municipi per municipi. Perquè s'hauria de buscar aquest, o sigui, el govern hauria de fer, les administracions supramunicipals, i el govern hauria de fer un pacte per tal doncs, de que es, diguéssim, pogués atendre totes aquelles necessitats que té en funció de la seva realitat. I penso que aquest seria el gran projecte que hi hauria per donar vida al territori i per fer-lo sostenible. Perquè solament a través d'aquest pacte i que fossin les persones del territori qui el tiressin endavant, això seria possible doncs, fer canviar la tendència. La gent s'hauria de sentir més acompanyada
a l'hora de tirar projectes endavant i que no sigui la voluntat d'un alcalde o d'un grup de persones que han d'anar darrere administració per administració per fer les coses. Bé, jo ho deixaria aquí i després ja podríem parlar. Moltes gràcies. Donaríem la paraula a Maria Carme Freixa Bosch, alcaldessa de Vallfogona del Ripollès i presidenta de l'Associació de Micropobles de Catalunya. Té la paraula. Bon dia. Moltes gràcies per convidar l'Associació de Micropobles a ser aquí. Jo, després de tot el que he anat sentint aquest dematí, m'agradaria poder fer una petita reflexió inicial de dir que el que ens expliquen moltes vegades amb dades o el que s'està una mica... La imatge del món rural és real. Jo sóc un exemple, segurament, de moltes de les coses que s'ha dit. Jo sóc filla de pagès, vaig néixer a Vallfogona de Ripollès, vaig tenir la sort de poder fer una carrera universitària, vaig estar un temps treballant a Barcelona. Jo no volia dedicar-me a pagès, per tant, això vaig estudiar a l'Autònoma i vaig tenir l'oportunitat de treballar a Barcelona, a la Generalitat, durant bastant temps sobre el que jo havia estudiat. Però hi va haver un moment en què me'n vaig adonar que, en el fons, a casa meva era sempre Vallfogona. No em sentia jo gens barcelonina. I vaig poder tenir l'oportunitat de trobar feina a la comarca, de tornar-hi. A partir d'allà vaig acabar com implicada en una llista electoral i al cap del temps doncs, he estat l'alcaldessa del municipi. Ara, en aquest moment que els meus pares s'han jubilat, jo sóc una d'aquest 20%, perquè sóc la propietària de l'explotació ramadera de casa, que tenim una vintena de vaques, també de carn. No m'hi dedico especialment, però potser ara que plegaré la meva carrera política, potser acabaré sent una dona del món rural treballant-hi realment. Per tant, aquestes experiències que anem explicant són reals. I jo vaig tornar a Vallfogona per un tema de militància, en el fons, i perquè em creia que allà realment vivia molt millor que aquí a la ciutat i que jo volia tornar als meus orígens, però també volia tornar amb unes condicions de qualitat de vida que em semblava que m'oferia el territori i que, com a ciutadana de Catalunya, em mereixia tenir a Vallfogona com podia tenir aquí a Barcelona. Per tant, en el fons, jo vinc a dir que el territori, que els nostres micropobles tenen, són punts d'oportunitat i que realment hi ha molta gent disposada a venir-hi a viure i a desenvolupar-hi projectes vitals i professionals. Què passa? Que moltes vegades les condicions no són les que voldríem. No és fàcil en els micropobles a vegades trobar-hi habitatge, sobretot a les zones, en els municipis on tenim més pressió turística. És difícil, són moltes vegades veus pobles macos, arreglats, però que no hi viu pas els 7 dies de la setmana tothom. El tema habitatge és complex i difícil. Urbanísticament, moltes vegades també tens moltes limitacions a l'hora de desenvolupar activitats i fins i tot de poder això quedar a viure a la masia, perquè rehabilitar el paller, si et dediques a l'activitat agrària sí, però si només hi vius perquè treballes a fora, doncs no és gens fàcil. Una altra cosa és si vols allà establir-hi una activitat turística. Llavors tot són facilitats, fins i tot pots trobar ajuts per fer-ho, però la que necessites arreglar-t'ho per viure-hi tu no és tan fàcil, perquè tens molts metres quadrats, no entres a cap línia d'ajut. Per tant, no... En general, el context de les polítiques públiques moltes vegades no t'acaben ajudant. Sí que van sortint programes, però sempre tenen un disseny molt urbà. Estan fets moltes vegades des d'un despatx i des de polítics que no sempre es mouen prou pel territori o no sempre l'escolten. Per tant, una mica aquesta és la raó de ser també de l'Associació de Micropobles. Es va fundar fa 10 anys, a partir de la inquietud d'una quinzena d'electes municipals de municipis de menys de 500 habitants, que es van adonar que realment no se'ls escolta des de l'administració i que les polítiques, lamentablement, te les acaben fent i tu a sobre les has de dur a terme en el teu territori, amb la qual cosa et trobes en un desencaix total i que moltes vegades, des de subvencions o a normatives, el que fan és frenar el que puguis continuar visquent on vius. L'associació en aquests 10 anys ha intentat fer de lobby i de ser present als mitjans de comunicació, tocar moltes portes a nivell d'administracions, per això, perquè deixi de passar. Siguem presents a l'hora de dissenyar les polítiques i les normatives, per això, perquè desencaix terrible que hi ha amb la realitat que moltes vegades, en lloc de ser una solució, acaben sent un problema. L'última proposta que des de l'associació fem, una mica
per aconseguir aquesta autonomia municipal real dels micropobles a l'hora de decidir les polítiques que s'executen és una proposta d'un estatut específic pels micropobles, que vol ser un ordenament jurídic que reconeixi aquesta especificitat. Perquè si no estem en els llocs de govern i se'ns té presents, no acabem podent desenvolupar les polítiques que realment necessitem. L'Estatut vol tenir rang de llei, la idea és que des del Parlament i des del govern no se'l facin seu, i aquí s'estableix que hi hagi un organisme específic de Generalitat que vetlli per la realitat de dur a terme el que s'estableix i per la realitat dels micropobles, amb la qual també vol dir que intentem tenir-hi una especificitat a l'hora de tenir un règim fiscal fins i tot especial. Entenem que moltes vegades si no hi ha determinades bonificacions i incentius és difícil desenvolupar determinades activitats en els nostres territoris. La fibra òptica és primordial, en aquest moment és un servei bàsic i per tant hauria d'arribar les bones telecomunicacions a qualsevol punt on hi hagi algú que viu en el territori. També demanem que hi hagi un finançament que permeti que els ajuntaments puguin fer front a les necessitats bàsiques del territori, però un finançament sobre un fons de lliure disposició. Ens trobem amb moltes convocatòries que ens estableixen molts paràmetres on moltes vegades acabem competint amb municipis molt més grans, quan els ajuntaments no tenim aquella estructura per poder fer-ho la tramitació amb les mateixes condicions que un municipi que té suficient funcionariat treballant-hi i amb molta més dedicació. Per tant, ens sembla que és imprescindible aquest reconeixement específic a la realitat dels micropobles perquè, en el fons, necessitem donar resposta a les necessitats dels nostres habitants que masses vegades s'acaben sentint ciutadans de segona i de tercera. Per tant, el territori, la gent que hi viu, ha de ser qui pugui decidir molt més cap on vol anar i tenir els instruments per poder-ho fer. Donaríem la paraula a Carles Benús Puigvila, alcalde de Tavèrnoles i responsable de la Comissió de Petits Municipis de l'Associació Catalana de Municipis. Té la paraula el senyor Carles Benús. Moltes gràcies, bon dia o bona tarda, ja gairebé a tothom. Per començar, crec que, en fi, vaig recollint una mica el que ha dit el Miquel, el que ha dit la Carme, perquè ara comentàvem abans, diguem, ens acabarem posant ràpidament d'acord tots i la detecció dels problemes la tenim, crec que molt clara, no? Que tenim un país amb una planta territorial totalment asimètrica, tenim un país on el 5% de la població viu en municipis de menys de 2.000 habitants, que són gairebé dues terceres parts dels municipis de Catalunya, que ens ocupen una extensió territorial brutal. I per tant, aquest és el nostre país i com quan parlem de territori ho hem de fer amb un to molt positiu dient que el nostre país és aquest territori precisament i que som realment una realitat. Com a administració, lògicament tenim aquests reptes i que avui s'han anat plantejant també aquí, que han anat dient els meus companys, no? de lluitar contra l'envelliment de la població, que aquí és difícil perquè tots anem fent anys, per tant cada any som un any més vell, tots plegats, i del despoblament. I aquí és on hem de veure quines causes, no? Com deia la Carme, tema d'estudis. Tots hem marxat a estudiar a Barcelona, ella i jo, doncs, bueno, és un cas paral·lel, hem pogut tornar al nostre poble, exercir d'alcalde i exercir la nostra feina des del nostre poble. Tema d'emancipació, hi ha una manca clara d'habitatges en molts municipis, tot i que a vegades ens trobem que hi ha cases abandonades, però és que el sol fet de rehabilitar una casa d'aquestes és insuportable per qualsevol economia familiar, per tant, hi ha un problema, no? I temes de feina, feines no vinculades al món rural, n'hi ha poques al nostre territori, per tant, hem de venir a aquest lloc més central, més urbanita, a treballar, i això és el que com a país ens fa perdre tot aquest territori que a vegades l'acabem tenint mig oblidat allà o el tenim només mira pels caps de setmana i per vacances, i no ha de ser això. També de les altres preocupacions que tenim és promoure precisament això, aquestes condicions que els que estan vivint als nostres municipis i puguin continuar vivint amb les mateixes condicions de que si visquessin a una ciutat, a la capital de comarca en aquest cas, no? De tots aquells que han marxat pels casos que siguin puguin tenir opcions de tornar-hi i de restablir-se, per tant de recuperar-los, que aquests vincles que no s'acaben perdent, doncs que els puguin recuperar i d'acollir tots aquells que es vulguin sentir integrats en aquest món rural i disfrutar-lo tal com explicava la Carme.
Des de l'administració local apostem per això, no? Apostem perquè qualsevol territori autosostenible és un territori habitat i que hi viu i que és actiu, per tant que hi ha activitat en aquest territori i és l'única manera de mantenir-lo i de mantenir el nostre país, i això n'hem de ser molt conscients. Com a administració, com podem fixar la gent al territori, que és una de les grans preocupacions? Facilitant les feines, no? Aportant serveis, parlàvem abans de fibra òptica, des de sempre l'administració ens hem hagut de preocupar, i sobretot l'administració més propera, de portar aigua, portar electricitat amb els plans d'electrificació rural de fa uns 20 anys, portades d'aigües de fa uns 10 anys amb el suport d'ACA i diputacions, i ara ens trobem efectivament amb la fibra òptica, que és el gran enllaç que tenim amb entre el territori i la part urbana. Per tant, sense fibra òptica la gent no se'ns queda al territori. Jo sempre explico al meu municipi que no tenim cases deshabitades, i això és un goig, perquè a la que en marxa algú ja de seguida et porta el següent llogater, per tant això és molt important, però el que et demanen directament és veure si hi ha internet. Donen per suposat que hi ha electricitat, donen per suposat que hi ha aigua, però molts professionals liberals que s'instal·len en aquests llocs d'aquí, o com parlàvem abans del coworking, es necessita fibra òptica, i és una de les grans necessitats que tenim els municipis. Les grans empreses de telecomunicacions no hi aposten perquè no hi ha un retorn de la inversió, i t'ho diuen clarament i descaradament a la cara. Per tant, hem de ser l'administració que hem de facilitar desplegament de fibra òptica, ja sigui des de dalt de tot, Generalitat, Diputació, però també des dels ajuntaments hem de fer la feina prèvia de deixar-ho tot preparat per quan ens acabi arribant, o fins i tot estendre-la directament als ajuntaments, que és el que ens pertoca. Com a petits municipis també tenim un altre problema, que és el tema de camins rurals, camins d'accés a habitatges, camins de connexió entre nuclis de població. Tenim molts quilòmetres de camins, tenim molts quilòmetres quadrats de territori i tenim poca gent i pocs recursos per mantenir aquests camins. Per tant, és una de les altres preocupacions que també hem de tenir i hem d'apostar-hi per ella. Malauradament, també tenim molt poca capacitat de decisió pel que fa a l'urbanisme dintre del món rural. Venim de lleis d'urbanisme que ens han tret totes les competències possibles pel que fa al sòl no urbanitzable. Podem decidir només bàsicament els petits nuclis urbans que podem tenir, però amb sòl no urbanitzable no tenim cap tipus de decisió als ajuntaments, i tot depèn a vegades d'això que explicava la Carme, de decisions de persones que estan segurament en un despatx, que han visitat dues vegades potser el territori, i sobre això s'acaben fent una determinació de com pots créixer, com pots adequar una masia, com pots adequar una activitat més o menys rural al teu territori. Per tant, aquesta és una demanda que fem també des de la Comissió de Petits Municipis, de recuperar competències amb la nova llei de territori que es faci des del departament, doncs poder recuperar el màxim de competències, perquè qui coneix realment què necessita el territori són els que hi vivim, i els que hi vivim són l'administració local més propera i lògicament els veïns. L'altra eina que tenim urbanísticament és el catàleg de masies. He fullejat abans el programa i he vist que hi haurà alguna ponència que també en parla del catàleg de masies. És una eina que a vegades no li donem la importància que té, però crec que allà l'administració local podem fixar els usos de les masies, podem fixar si s'admet divisió horitzontal o no, si s'admet compartir una masia perquè el fill es pugui quedar a viure sense necessitat de arreglar-se el paller. Quins usos donem no només a la masia, sinó als diferents cossos auxiliars que hi pugui haver. Què fem amb les granges antigues fetes de dutxana i d'uralita? Què en podem fer? Podem deconstruir-les, podem reduir superfície, però per donar-hi una activitat complementària. I finalment, crec que aquí que parlem de masia, de territori, i a mi m'agrada sempre molt parlar de, més que de masia, que vindria a ser la casa de pagès gran, típica, antiga, el concepte de mas, no? Que era el concepte aquell d'una ocupació d'unes terres i que a partir d'aquí s'anava transformant totes aquestes terres. És redefinir-lo, aquest concepte de mas, no? Quin conjunt d'activitats hi poden haver, quantes famílies poden acabar vivint de tota aquesta extensió de terra, quines construccions, quins espais oberts s'han de tractar. Per tant, crec que és una cosa que hem d'anar-la redefinint, perquè el concepte mas vinculat a una masia pròpiament, que la masia és l'edificació, però el mas, que és tot allò que abarca, ha de ser, jo crec, el gran desenvolupament de què necessita el territori per fixar-hi la gent i per donar-li aquesta activitat que es necessita. Donarem la paraula a Xavier Forcadell i Esteller, coordinador general de la Diputació de Barcelona i secretari municipal. Té la paraula. Molt bé, moltes gràcies. Reitero les salutacions a tots els companys de la taula i també doncs, a tots vostès, i l'agraïment en nom propi també de la institució que aquí represento per poder participar en el marc d'aquest congrés. Moltes de les coses que volia dir jo crec que s'han dit. És més, jo crec que moltes de les coses que volia dir són unànimament compartides. I la pregunta és, i si són qüestions estructurals, bàsiques i unànimament compartides, per què no es posa fil a l'agulla? Si a més agafem els debats des de fa molts anys, veurem que alguna d'aquestes coses
són també compartides pel catalanisme polític al llarg de les dècades. Jo ara, mentre es parlava i mentre es venia i mentre es preparava aquesta sessió d'aquests dies, continuava pensant i quins són els problemes estructurals d'aquests municipis falsament dit petits. I dic falsament dit petits perquè un, quan parla de municipis petits, senzillament ho aporta amb una base demogràfica. Però si ho analitzem des d'una perspectiva territorial, i s'ha dit, és justament la inversa. Municipis molt grans amb poca base demogràfica, però per tant amb tots els drets i els deures, sobretot ara em fixo amb els deures, que la legislació sectorial hi porta a aplicar a municipis que després no tenen els mitjans per fer-hi front. S'hi ha referit. La llei d'urbanisme ha de donar competències als municipis dits més petits. Doncs és una discussió no menor i no sé si després hi haurà temps de fer-la i més al costat d'una persona tan experta en aquests temes. Però el que és cert és que si la legislació li dona competències, el que després ha d'haver-hi és un cos administratiu i professional que doni respostes a les competències donades. Per tant, crec que és un tema que en el fons es retroalimenta en si mateix i crec que és un tema que en el fons el que denota és la falta de model. I m'explico. Quan intentava analitzar què és el que volia portar i el que deia des de la perspectiva del territori, quins són els reptes avui, no? Doncs escolti, sens dubte, les comunicacions i les telecomunicacions. Bé, és que si analitzem els antecedents, diguem-ne, més propers del catalanisme polític, doncs a mi em venia al cap allò del president Prat de la Riba de l'any 14, que no hi falti a Catalunya, per a cap poble, per petit i humil que sigui, una carretera en què arribar-hi, xarxa, diguem-ne, de comunicacions, ell deia a més, ni una línia de telèfon, avui al segle XXI, doncs hi parlàvem ara de la fibra, ni una biblioteca, que era el servei d'instrucció amb la cultura, amb l'escola. Per tant, jo el que reivindico és l'orientació d'un model. Catalunya no ha definit un model del tot i quan l'ha definit aproximant-se gairebé amb aquest tot, no ha tingut els mitjans, per problemes externs o interns, de desenvolupar-lo. I què vol dir definir un model? Definir un model vol dir com conjuguem aquesta organització del territori i aquest món local. Com conjuguem aquest conjunt de relacions des de la planta territorial, per entendre'ns planta territorial municipis, una planta territorial asimètrica, diferenciada, ja s'ha dit, dels 947 municipis, fins a 500 d'aquests no ens arriben als 1.000 habitants, anem pujant, etcètera, però vol dir també règim jurídic i prestacional. Què han de fer aquests ajuntaments? Lligat amb això, quin és el paper dels ens supramunicipals? Diputacions provincials, comarques, consells comarcals, àrees metropolitanes i, finalment, la clau de volta és el finançament. Mentre no siguéssim capaços d'interrelacionar els tres elements i bastir un model, estarem, a parer meu, discutint sempre de quines són les necessitats sense posar-hi fil a l'agulla més enllà de qüestions doncs, puntuals que les anem resolent. I per això, per fer-ho, necessitem també marc jurídic i marc jurídic participat, evidentment, però és que ja hi ha, quan es tramiten normatives, marcs jurídics participats. Quan es tramita una norma al Parlament, doncs ja es preveu que hi participi no sé quanta gent, i experts, etcètera. Però ja m'entenen. Jo el que crec que el que estic dient és que això ho hem de fer-ho, però en sèrio, i definir un model de país, però de veritat, diguem-ne. I des d'aquesta perspectiva, jo crec que resoldrem doncs, una qüestió no menor, que és el principi de diferenciació del nostre país, d'entendre que el nostre país necessita certament una zona metropolitana que tiri, que tingui també doncs, dinàmica i resposta amb els reptes d'un món, d'un entorn, d'unes comarques doncs, tan poblades, però que alhora necessàriament es retroalimenti, i aquest és el país en el seu conjunt, també d'un món més rural, d'un món més rural que també té una oportunitat i uns projectes de desenvolupament. Jo també em reivindico de municipi petit. Bé, és que de fet jo diria que tothom s'acaba reivindicant d'un municipi petit. Algú em deia, quan es planteja la fusió de termes municipals, això no funcionarà mai. No funcionarà mai perquè cap alcalde estarà mai disposat a ser l'últim alcalde del seu poble. I pensava, doncs tenia raó. Però el segon element, perquè tothom se sent identificat amb un municipi petit. Tothom acaba sent d'un municipi. Algú em deia, fins i tot quan alguns futbolistes del Barça guanyen títols al mig del camp, acaben cridant visca Catalunya i visca el seu poble. Diguem-ne. Per tant, hi ha un sentiment de pertinença, d'arrelament, que el que necessitem és buscar-hi llaços de reforçar-los, però a partir d'un determinat també model. M'explico per anar acabant. Quina és la legislació que avui regula el món local després d'anar parlant de quines podien ser les solucions i quins són els reptes? Jo m'adhereixo amb tot el que s'ha dit, fibra òptica, comunicacions, administració electrònica. Estem parlant del 5G,
del mobile quan a 40 minuts amb cotxe doncs està tenint aquestes discussions no arriba la senyal. És una qüestió bastant paradoxal. Estem parlant d'un món de creació de promoció econòmica als municipis doncs, més rurals, on alguns d'aquests avui no arriba la senyal i a més no hi ha ni un triscaixer automàtic on poder treure efectiu i fer un pagament. És a dir, hi ha moltes mesures d'aquestes que s'han anat dit i podem estar-hi d'acord. Però quina és la legislació que avui a nosaltres defineix el nostre model? Doncs més enllà de l'Estatut no desenvolupat en aquest extrem, jo els explicaré. Les normes territorials són les normes del 87, unes normes que parlen de municipis, que parlen de creació de comarques sense que tinguin garantit el finançament i que parlen d'una provisionalitat de les diputacions, però allà hi són. I què hem fet en els darrers anys? Anar-hi afegint encara més elements. I hem afegit la substitució de les diputacions provincials per les vegueries, sense que s'hagin, diguem-ne, acabat concretant, i hem creat també àrees metropolitanes. Però en el fons, a la pràctica, encara es genera allò del qui fa què. I l'únic que té clar què fa i per qui ho fa són els alcaldes i les alcaldesses en base en aquell principi de la subsidiarietat i de la proximitat. Però nosaltres necessitem també, des d'aquesta perspectiva del règim jurídic, definir aquest model. I quines són les últimes lleis que com a país en els últims 10 o 15 anys nosaltres ens hem dotat per bastir aquest model? Doncs el que hem fet és crear un municipi, ha estat la primera llei, municipi de Medinyà, vostè recordaran que després doncs, el Tribunal Constitucional ni això ens ha deixat fer. Diguem-ne. Segon element, no sabem si el futur supramunicipal passa per implantar comarques o no, però el que és cert és que hem creat una comarca, la comarca del Moianès, alhora n'hem suprimit una altra, que és la del Barcelonès, fa escassos dies, i a més hem reconegut el fet vegarial del Penedès. La pregunta una mica és quin és el model davant de tot això? Quina és la perspectiva, diguem-ne, que permeti clarificar qui fa què, per què li toca fer-ho amb aquest nivell i, sobretot, tot això com es paga i com es fa sostenible. Fins que no haguéssim definit aquest model, jo crec que és molt difícil abordar una solució global. Certament, podrem anar-hi posant pautes, pinzellades, etc etc. Però el que no podem fer és mantenir aquest debat eternament obert. Per què? Perquè mentrestant hi ha perills. I quins són aquests perills? Doncs se n'ha dit molts d'aquests, el despoblament. Clar, això són processos irreversibles en molts casos si no s'hi van posar-hi mesures. Però també hi ha altres perills, que és la demagogia política. I també ens podem trobar que progressivament vagin arribant al poder partits que no coneixen la realitat, però que impulsin projectes de fusions de termes municipals, d'estructures diguem-ne que els hi semblen sobreres, etc etc. Per tant, el que reivindico també des del catalanisme és que nosaltres siguéssim agosarats, plantegéssim els nostres propis plantejaments, afrontem els debats difícils, i aquest ho és, sens dubte, d'una forma oberta, participada, escoltant el territori, però que els portéssim a terme, perquè si aquest debat no els afrontem, no només anem tard, sinó que ens el faran alguns altres i ens el faran de la pitjor manera possible. Gràcies. Molt agraït. Encara que, com s'ha explicat, jo vaig tenir responsabilitats territorials durant 20 anys, diguem-ne, en el govern de la Generalitat, com que ara ja en fa uns altres 20, que ja no hi soc, diguem-ne, tinc la sensació de que no em pertoca ara quina era la meva estructura, diguem-ne, que cal. Però sí que, d'alguna manera, com que aquí hi ha municipis que conec prou bé, diguem-ne, per raons vàries, doncs, esclar, hi ha coses que d'alguna manera et xoquen, no? Doncs, per exemple, de Vallfogona, si un senyor es compra una ruïna dalt de tot i fa una carretera desmuntant mitja muntanya, arriba un moment que també et quedes preocupat quan anem en el vostre territori i ens hi passegem, diguem-ne. I ens hi passegem. O, en el cas de Tavèrnoles, no sé, tota aquella iniciativa del Consell Comarcal, d'aquell polígon amb Roda i Tavèrnoles, si allò va marxar o no, malgrat que algunes finques es van adquirir per la creació, em dic perquè això hauria pogut portar potser la fibra òptica que demanàveu, però que veig que, pel que sembla, des que el Miquel Codina va deixar la presidència del Consell Comarcal, aquesta idea d'aquell president del Consell no ha tirat endavant, diguem-ne, no? Bé, i en quant a Malla, com que vaig tenir diverses intervencions per ajudar al municipi, també en podríem parlar, però dels masovers i dels pagesos reals, diguem-ne, i dels que feien ceràmica, però d'alguna manera crec que ara no toca. Jo crec que el millor seria obrir el tema a que la participació sigui vària i després, si de cas, farem una conclusió de tot el que s'ha dit
perquè quedi com a resum d'aquesta sessió de debat. Teniu la paraula, si voleu, dius el nom. Em sembla que hi ha algú que amb el micròfon pot, diguem-ne, passar-vos el micròfon. Bona tarda, gràcies a tots. I el meu nom és Josep Maria Soler. Vinc d'una associació que hem format els veïns de tres pobles del Baix Montseny. És el poble de Montseny, Sant Esteve Palautordera i Santa Maria Palautordera. I a part estic absolutament d'acord amb el que diu l'alcaldessa de Vallfogona i també el que diu l'alcalde de Tavèrnoles i també amb el que diu el senyor de la Diputació. Però tenim la sensació en els nostres pobles que no es fa res. No? I aleshores, per exemple, ara que estem al 2019, s'està demanant de fer unes coses que ja es van demanar el 2014, les quals arranquen d'unes altres que es van demanar el 2008 de l'estratègia de Sevilla i aquestes arranquen d'unes altres del 2004. No sé si s'ha fet alguna cosa de tantes propostes després de tants i tants anys. No? El meu comentari és que en el massís del Montseny, segons el doctor Martí Boada, en els últims 30 anys s'han abandonat 700 masies, que costa moltíssim d'entendre. Jo no m'ho creia, i em va dir, home, fes-me confiança, perquè vull dir, són així, ho tenim a estudiar, no? 700 masies. Hem anat des de la nostra associació, que és absolutament, no és gens de política i de llonses, vull dir que som dels tres pobles aquests, tenim la sort, i ara ho poso entre cometes, que pertany al Parc Nacional, al Parc del Montseny, i a la Reserva de la Biosfera. Aleshores, hem anat a parlar amb diferents masos que estan, per l'edat dels masovers, vull dir, amb disponibilitat de plegar, i aviam quines actuacions podem fer i quines no podem fer. Un dels senyors que vam anar a veure ens va dir que jo amb l'administració no hi confio gens, perquè cada vegada m'han enredat, paraules quasi textuals del senyor, no? Diu, i quan em convoquen a reunions vaig jo i 7 administracions més. Aleshores, clar, les dues diputacions, la Reserva, el Parc Nacional, Consell Comarcal, Ajuntament i Generalitat, diu, i aquí no hi ha res a fer. Diu, i el més greu de tot és que a més es contradiuen entre elles, per normativa i per voluntats. I després, amb un altre dels mesos que vam anar a veure, el senyor diu, és difícil de contactar amb vostè. Fa 8 mesos que no té telèfon i la companyia telefònica li diu que no hi volen anar a arreglar-li. I és un mas d'aquests, diguem, mítics del massís. Vull dir que no diré el nom, però és així. Aleshores, aviam, quina solució es pot trobar? Ja dic, estic d'acord amb pràcticament tots, però potser sí que algú de vostès ha de posar-nos de mans a la feina, no? I fer-ho d'una vegada. Moltes gràcies. Sí, algun altre que vulgui intervenir, sisplau. Gràcies. Jo també reivindico molt les queixes que han formulat els dos alcaldes i una mica d'això. Jo penso, si em presento, em dic Lluís Ràfols i he estat regidor del municipi que el senyor Solans segur que coneix molt bé, que és Subirats. M'he ocupat de problemes d'urbanisme també en ells i per tant tenim un cas una mica especial. És un municipi el més gran del Penedès amb extensió, amb nombre d'habitants, deu ser el tercer o quart perquè tenim 3.000 habitants, però amb la singularitat que està dispers amb nuclis que no sobrepassen, el més gran deu tenir al voltant de 500 i escaig habitants. Llavors ens trobem amb aquelles normatives que diuen no, és un municipi de 3.000 habitants, us pertoca camp de futbol, biblioteca i no sé quan. Però això, és clar, quan vas a parlar amb els nuclis, cada nucli ho vol. Llavors les normatives ens tallen molt. Aquí falta realment l'autonomia municipal per disposar moltes vegades d'una certa autonomia en el creixement dels nuclis, que ens ve molt tallada
com deien abans, també des d'un despatx de Barcelona que a vegades ni han trepitjat el territori, i per altra, una professionalització de l'administració, almenys amb gent que velli també perquè no es facin barrabassades després en ares d'aquesta autonomia municipal. Nosaltres hem patit, el Penedès ho sabeu prou bé, urbanitzacions, hem patit i les conseqüències que tenen, els senyors Volans també ho sap prou bé, i hem patit també la pressió urbanística de Barcelona. Per sort, la bombolla immobiliària no ens va afectar, com ha passat en pobles, amb creixements de nuclis desmesurats. I per altra banda, també et trobes a vegades amb el contrasentit de que voldries fer créixer un determinat nucli perquè hi ha una demanda dels fills que no poden assentar-se en el poble, perquè a vegades hi ha una propietat rural important que no vol vendre, el qual en alguns casos ens ha sigut la sort, però en altres és un problema. I la incapacitat, moltes vegades econòmica, del propi municipi no pot facilitar aquest terreny. No per segones residències, que això també no sé com s'hauria de vetllar, sinó perquè els propis fills del municipi s'hi puguin assentar. I per altra, hi ha un altre fenomen, i jo també l'he viscut a Subirats, que un cert grup de població que a vegades s'identifiquen amb aquesta gent que ha arribat darrerament al poble, no volen que el poble creixi perquè ja estan bé i ja el troben bé com està. I se'ls hi enfot que la població del poble s'estigui envellint i que els seus fills no els puguin tenir al costat. El mateix que passa amb el creixement d'algunes masies, que els fills no s'hi poden assentar perquè no poden fer l'habitatge al costat dels pares i se n'han d'anar a viure fora, i quan ja són fora no tornen, i quan els pares són vells han de marxar a la residència i la masia s'ensorra. Per tant, hi hauria d'haver això que reclamem els pobles, o que reclameu els pobles petits, una mica més de sensibilitat en les lleis de l'administració perquè aquests problemes es poguessin revertir i s'hi pogués donar solució. No sé si la teniu o d'això, però en fi, és també una mica la mateixa visió que tots posem. Això donaria segurament per un congrés específic i de debat entre urbanistes, arquitectes i responsables polítics del territori. No sé si és el lloc de Masia i Territori, però m'agrada que surti el sistema. Doncs perfecte. En fi, gràcies. Més intervencions, sisplau. Lourdes Viladomiu, Universitat Autònoma. Jo voldria començar fent una mica un canti a l'optimisme, en el sentit de que realment jo vaig començar a treballar en aquest tema el 85 i penso que del 85 en aquí hi ha hagut unes millores importantíssimes en els pobles. I un indicador seria el mateix retorn vostre. Si heu pogut retornar és perquè realment els pobles han canviat enormement. Vull dir, i això a vegades s'oblida. Però jo crec que el diferencial entre qualitat de vida ciutat-poble des del 85 cap aquí ha anat a favor dels pobles. I això ho crec com a barcelonina, d'alguna manera. La segona idea que voldria assenyalar és que el tema de les barreres d'entrada que hi han sortit, el retorn dels pobles, és potser el hàndicap més important que tenen en aquest moment els joves que estan volent tornar. I no hi ha habitatges, però no hi ha terres tampoc quan volen conrear. I quan els joves vas a donar una xarra i et diuen com ho podem fer? Jo vull ser pagès, estudio enginyeria agrònoma. I el que tens d'acabar dient, mira, a veure si trobes la sort de trobar una pubilla, perquè no hi ha més manera. Això és tristíssim, realment les barreres d'entrada són dins dels sectors econòmics una de les més fortes que hi ha. I la tercera cosa que us volia dir és que de la fibra òptica, com dèiem amb el Jancí, portem tants anys parlant, que a mi em sembla que és conseqüència de que dintre de la quantitat de programes rurals que arribem a fer i discutir de plans, no hi ha ningú que s'atreveixi en aquest país a dir això és el prioritari i allà posarem tots els diners. I deixem-se de posar un ou en cada cistella, perquè al final no fem res posant un ou, no arribem ni a la massa crítica.
I hi ha la fibra òptica, portem molts anys discutint i volent convèncer que és la prioritat. Jo no entenc com encara hi ha tantes dificultats. A vegades la gent me vol explicar les dificultats tècniques i canvis. Jo accepto que les tecnologies han anat tan ràpides i han quedat una mica enrere. I amb això acabo. Escolteu, donarem dos veus més, perquè seria bo potser acabar les 2:10 i després poder fer una mica de conclusions. Bon dia, Maria Creuet, de l'Associació de Micropobles. Enganxo una mica amb el que deia aquella de la fibra òptica. A veure, el problema no és tècnic, és econòmic. Amb un barri de Barcelona amb blocs de molts pisos, amb un pam de cable, tenen infinitat de clients i, en canvi, en un poble han de fer molts quilòmetres de cable per pocs clients. Això ho he explicat pels mateixos de Telefònica. Però jo no volia comentar això. Volia comentar que fins ara s'han fet polítiques d'igualtat, en la idea de que tots som iguals. Polítiques d'igualtat vol dir lineals. I s'ha posat pel mateix raser un poble petit, un micropoble, que una gran ciutat, vull dir un micropoble, ha de fer els mateixos tràmits per demanar una subvenció de 200 euros que Barcelona per demanar-ne 200.000, per exemple. O competir en la sol·licitud de subvencions que surten els tràmits un mes de tràmit per poder-ho fer en una gran ciutat, en una ciutat gran, el mes és un mes, perquè hi ha els 5 dies de la setmana, les 8 hores laborals o les 7 hores i mitja, en un micropoble, en un poble petit, no, perquè hi va el tècnic unes hores a la setmana i aquest mes es converteix en escassament 2 dies. Llavors penso que és el moment de començar a tenir en compte que la igualtat és discriminadora i que hem de començar a treballar l'equitat, cadascú el que necessita i en el lloc on ho necessita. Bé, i finalment, si no hi ha cap, ningú més, faríem una certa... Ah, perdó. Sí. Hola. Bueno, jo tenia moltes coses apuntades, però una de les coses que no hem comentat encara és el tema transport. És a dir, es demana que la gent vagi a viure o es quedi a viure, però com es mou? Jo, per exemple, sóc de l'Alt Urgell i allà només hi passa l'Alça, no hi ha ni tren ni res més. El bus passa al matí a primera hora i després a la tarda, cap allà a les 3, 4, ja no n'hi ha cap més. Llavors, com hem de baixar? I, bueno, un altre tema, per exemple, que dèiem ara això del wifi, m'ha xocat molt quan has comentat lo de que hi ha municipis que encara no tenen llum. Llavors, clar, el dilema que ara estem dient de és trist que no hi hagi wifi, clar, si encara hi ha llocs que no hi ha llum, com es pretén portar el wifi? I... Ah, bueno, i un altre tema, també, m'ha fet gràcia l'exemple que has posat del Barça. Oh, perdó? L'exemple que ha posat sí. Del Barça, que quan guanyen una copa, pronuncien el poble. Llavors... En Carles Puyol, que és de la teva terra, no? Recordo com a exemple sempre, visca la Pobla, visca Catalunya. Bueno, la teva terra, i el de Fuente al Villa, que també deia exacte. Visca Fuente al Villa. Exacte. Però no és Catalunya encara. No és Catalunya. Bueno, volia posar l'exemple de... O sigui, m'ha vingut al cap de, per exemple, quan parlem de governació i tots aquests llocs més amunt. Clar, qui ho governa? La gran majoria són gent que viuen aquí, a Barcelona, i són d'aquí a Barcelona. Llavors, clar, la seva visió no és la mateixa que algú que és de fora. Llavors, transmetre tots aquests problemes que estem parlant, del wifi, el transport, els camins, com ho saben ells, això, saps? És com falta gent al capdavant que sigui d'allà i tingui aquests problemes i els pugui solucionar. Bé, i finalment, si voleu, va. Aquí davant.
Bé, una pregunta molt curta. Jo voldria preguntar a la taula com valoren les polítiques específiques que es fan per determinats indrets geogràfics, és a dir, política, pla de muntanya, pla d'espais naturals. Curiosament no es fa, per exemple, per zones àrides, el qual també suposo que és un, hi ha un judici de valor en si mateix, però en fi, sincerament, què opina la taula sobre això? Bé, ho dic perquè farem una mica de conclusions. A veure, jo faria també conclusions i un cert procés històric. L'estratègia que es va pretendre quan vam recuperar la Generalitat l'any 80, el 78 amb la Constitució i el 79 amb els Estatuts i després amb el primer govern del 79, 80, doncs la idea era fonamentalment no passar a l'annexió de municipis, sinó crear una figura intermèdia potent, que era la comarca. És a dir, que hi havia els municipis de primer, segon i tercer nivell que podien funcionar per ells mateixos, però després hi havia d'haver-hi una autoritat que fes projectes pels petits municipis, que tingués aquesta sensibilitat dels problemes municipals i que d'alguna manera, diguem-ne, permetés que tots aquests petits municipis quedessin irrigats per una estructura administrativa potent. I això havia sigut, venia del fet històric de la República, quan es va tenir que crear el tema de les comarques per part d'en Pau Vila i a l'Iglésies com a conseqüència de la distribució dels queviures, etcètera, en moments de guerra. O sigui, aquest és l'antecedent real, va ser aquest. I ens creiem que a darrere hi havia molta gent a favor de, per part del que podríem dir el Partit Socialista, l'Enric Lluch i l'Oriol Nel havien treballat aquest tema moltíssim. És evident que hi havia hagut per part del PSUC la idea de crear unes municipalies que no deixaven de ser més comarques, més petites, però més comarques. Parlaven, en comptes de les 41 que es van crear de comarques, de 135 municipalies que no es van tirar endavant perquè es considerava que era massa estructura administrativa de segon nivell. I no recordem que l'any 80 es planteja passar a una estructura uniprovincial, fet que va ser ràpidament, en el juny del 81, anul·lat pel Tribunal Constitucional. La intenció de l'Estat, i aquí hi ha tota una teoria que ara a partir del 155 la tenim encara més clara i més patent, era que com que no sabien si aquest invent autonòmic funcionaria o no, l'Estat no volia perdre l'estructura de segon nivell de l'Estat, que era per ells la província. I per tant, si això de les autonomies acabava malament, i ho dic per això ara amb el 155, que alguns només somien amb imposants el 155, llegeixis dos partits o tres que en aquests moments hi ha amb aquesta lògica, doncs el tema era de que a Catalunya no ens calia altra estructura que Catalunya i a partir d'aquí, diem-ne, les comarques i els municipis. Cal dir que jo vaig veure com passàvem dels 941, quan jo me'n vaig anar el 2019, a 946, i crec que ara n'hi ha dos o tres més pel que he anat seguint aquests últims anys, quan bàsicament alguns venien de la, diem-ne, d'acords de la Generalitat Republicana, el cas del Perelló i de l'Ampolla, i altres també eren semblants, i després, suposo, pel fet del Terradell a ser de Cervelló, hi havia també el tema de Cervelló i del d'això que també van acabar desdoblats. En quant al tema metropolità, aquí en aquest país hi ha hagut sempre dos enfocaments. Hi ha hagut un enfoc que jo no he participat d'ell, però que neix d'aquell pla no nat del 65, que acabarà com a plan d'avance del plan provincial per a una part del provincial, que era aquella àrea metropolitana que després s'ha convertit en la vegueria de Barcelona, que és aquella que anava del Foix al Tordera, amb 176 municipis a dintre. I, en canvi, alguns hem defensat sempre una teoria de més municipis metropolitans
i que defensàvem que potser el que havíem de fer era com van fer els anglesos, que en un moment determinat van distingir entre county i borough, és a dir, tenien una estructura de comtats semblant al que en podríem dir les nostres comarques, eh? També Alemanya tenia aquesta estructura, i per l'altra banda, unes comarques molt metropolitanes o més urbanes, és a dir, que enteníem que Sabadell, Terrassa, Vilafranca, Mataró, etc., havien de ser àrees metropolitanes dels seus territoris i entendre que Barcelona havia de ser, no sé si la dels 27, que en deien de la Carta de Barcelona, del Persioles i del que en podríem dir l'estructura del Consell de Cent medieval, o si potser una mica més àmplia, perquè podia ser que hi havia dos o tres municipis que calia integrar en aquesta estructura barcelonina, però no mai la del 176. Torno a dir això perquè l'estructura de vegueries pretenia imposar, a part de també el tema del Pirineu, que també porta greus problemes en relació a Lleida, perquè no s'han entès mai les relacions que Lleida ha mantingut per temes dels ramats i d'això amb el Pirineu, però sí que hi va haver-hi aquest tema d'intentar amb les vegueries resoldre això, que després no s'ha resolt perquè, com que hi havia el tema judicial dels partits judicials i el problema de les eleccions censals i de l'estructura de vot de l'Estat, doncs, com sabeu, ha acabat amb unes vegueries com a estructura de descentralització de la Generalitat, però no com una estructura operativa territorial. En quant al tema dels municipis i del no urbanitzable, que és un altre dels temes que avui aquí ha sortit, jo no sóc partidari del que es va fer de les modificacions ni de la llei 2002 ni de la 2005, que ja no hi vaig intervenir, ni de la política, diguem-ne, més estricta dels catàlegs aquests en la intervenció que tenia especialment el seu ideòleg, que era el Manel Nadal i l'Oriol Nel·lo, però que bàsicament el Manel Nadal era que quan era parlamentari era el que volia anar en aquesta lògica que tenim en aquests moments i que jo crec que és evident que cal resoldre. També és evident que, per el punt de vista pagès, el que no haguem fet el que van fer els francesos o altres països de crear un banc de terres, doncs ha fet que hi hagin problemes tant de malversació de finques abandonades com el problema de que no hi ha terres per a aquells, diguem-ne, pagesos que voldrien ampliar les seves explotacions perquè amb els sistemes mecànics actuals necessiten una estructura d'explotació diferent de l'heretada i especialment de la que tenien quan pràcticament no hi havia més que el trist tractor dels anys 40, diguem-ne, i després els tractors que vam tenir de la postguerra, que era tota l'estructura que hi havia de mecanització a Catalunya, i encara molt primitiva, i sort gràcies a la indústria Llopart, diguem-ne, de Tàrrega, que va permetre la, podríem dir, primera industrialització del camp de Lleida. Ara, és evident que hem d'anar en compte que tenim una estructura, és a dir, això no és Amèrica, que han passat del bison, diguem-ne, a la gran ciutat americana sense, diguem-ne, transformació, ni som tampoc Castella, on han passat de la mesta castellana per passejar, diguem-ne, els xais, diguem-ne, els corders, diguem-ne, a una estructura, diguem-ne, i que per tant és allò que sempre et diuen, que allà el gran propietari, que normalment solia ser la duquesa d'Alba, amb un gran banc i una empresa constructora gran, controlaven el desenvolupament de Madrid. Aquí portem 6.000 anys de la revolució neolítica i, per tant, tot està terrassat, tot està fragmentat i, com sabeu, les nostres finques són de jornals, són de vessanes, són de quarteres, són de 3.000, 4.000 metres i quan en trobes alguna que fa 6 hectàrees, 7 hectàrees, dius quina gran finca. Les més grans finques, el Solsonès o les Garrigues. I allà sí que encara en trobem alguna de 200 hectàrees i alguna de 300 hectàrees. Però, com sabeu, el territori ha estat llaurat, ha estat aterrassat, ha estat treballat i, per tant, aquí l'urbanisme no pot ser el mateix urbanisme de Madrid, per entendre'ns, i començant per la creació de què era Madrid, diguem-ne, quan decideixen anar-se'n de Valladolid o de Toledo i posar-se en allà. Per tant, jo crec que sí que hi ha d'haver-hi una regulació que no pot ser estrictament de propietaris en el sòl no urbanitzable i s'ha de tenir una visió de conjunt del sistema i del territori
Ara, és evident que el que no pot produir-se és aquest abandonament de 700 cases al Montseny per tot el que això representa de decaïment tant de la base econòmica que aguanta el territori com de decaïment físic si no hi ha qui te'l cuida i el treballa. I això només es pot fer reomplint aquestes masies que queden arruïnades, diguem-ne, amb bastanta rapidesa. Per tant, jo crec que el tema de que s'ha de trobar una nova lògica sobre el sòl no urbanitzable, que no defenso que fos la de la llei del 56 ni de la llei del decret legislatiu 70, que vam fer nosaltres per tenir un cos jurídic de l'Estat més amb les implicacions del Parlament de Catalunya que pogués combatre les lògiques que ens volien imposar l'any 90 des de Madrid sobre el tema urbanístic de Catalunya, perquè no han entès mai el funcionament, ja no diguem quan ens volien també imposar la llei valenciana, diguem-ne la Cristina Narbona, creient que l'aportació d'en Lerma i d'aquell director general d'urbanisme que es deia Roger, doncs era la que convenia per tot Espanya. I que jo sempre li vaig dir, Cristina, t'equivoques de creure que aquesta llei valenciana és de dretes. I la demostració que no era, que era d'esquerres. I la demostració que no era d'esquerres és que l'amic Zaplana i tota la companyia se n'hi van calçar bé els peus amb aquella llei que van deixar i que, com que jo coneixia de que naixia, naixia de la protecció del taronger amb la llei 90 del Coscolluela i Guerra, doncs d'alguna manera ja es veia que no podíem anar bé. Bé, dic això perquè els temes són complexos, és fonamental. Crec que aquest matí hem tingut aportacions extraordinàriament valuoses, tant amb el que representa el coworking com el que ha presentat els projectes Odisseu o els projectes Líder. Per tant, jo crec que aquest moment és fonamental per veure si, com dèieu, jo també crec que el territori està molt millor que com el vam trobar als anys 80, molt millor, però és evident que, com vostè diu, evidentment, si l'Alzina Graells només té dues línies per anar a la Seu i tornar de la Seu, només una al matí i una a la tarda, no tenim encara l'estructura necessària perquè el territori funcioni correctament. Bé, jo diria que ho deixem aquí perquè, a no ser que... Bona tarda, benvinguts, sobretot els que heu sigut puntuals, perquè com que aquest dematí hem acabat una mica tard, la gent encara em consta que alguns s'estan fent l'últim cafè, però per els que heu sigut puntuals crec que val la pena començar. I a més avui tenim un conferenciant de luxe, que és en Josep Enric Llebot, és catedràtic de física de la Universitat Autònoma de Barcelona. És un expert en canvi climàtic, reconegut tant a nivell català com a nivell nacional com a nivell internacional. Ha format part de la Societat Europea de Física en el grup també especialitzat en medi ambient i, a més, és un membre destacat d'aquesta casa, de l'IEC, secretari de l'IEC. Per tant, tenim un gran expert i crec que ens donarà una bona xerrada, quan vostè vulgui. A més, us haig de dir que no tan sols és universitari, sinó que és de les poques persones que ha combinat el que és el món universitari amb la gestió política i amb la gestió d'espais naturals. Amb la qual encara, amb la qual diem trobar persones al nostre país amb aquestes activitats tan polifacètiques és realment difícil, però avui tenim un cas que confirma que hi ha excepcions a la regla. Molt bé, gràcies Jordi. Es veu que som coneguts i amics, perquè a vegades això que tu dius per homenatjar-me potser dir, bueno, aquest perquè fa en tants llocs diferents i amb tantes coses diferents. Bé, qualsevol cas, avui estic emplaçat a parlar, em sembla que tinc 20 minuts, més o menys, sí? Era així tal com estava programat, perquè els temps també de tots plegats són importants, doncs. Quan amb el Jordi, amb això, amb aquesta confiança que ens tenim, em va convidar, el qual l'agraeixo amb ell i a la Institució Catalana d'Estudis Agraris en particular, doncs la invitació, em va dir, dóna'm un títol, doncs el títol és aquest, perquè el canvi climàtic és un problema i potser vostès mirant això dirien, bueno, però és que és un títol que és una obvietat, perquè avui dia si féssim una enquesta sortint d'aquí pel carrer
i ens demanéssim si el canvi climàtic és un problema, jo crec que hi hauria molt poca gent, potser hi hauria algú que no sabria ben bé que li parlem, però la majoria que sabrien de què parlem dirien naturalment que és un problema, és òbviament que és un problema. Llavors, per tant, podria ja acabar ara dit, doncs tots estem d'acord en que és un problema, però des del meu punt de vista, la meva breu presentació, una mica panoràmica i molt ràpida per necessàriament com ha de ser, potser jo diré que no és el problema pel que vostès s'imaginen, i ara estic fent aquí un apriorisme, un apriorisme. Però si un es mira una mica la història del coneixement sobre el canvi climàtic o de la gestió del canvi climàtic, la gestió i el coneixement social del problema del canvi climàtic, i ens posem, per exemple, si ara estem al 2019, ens poséssim a l'any 2000, fa 19 anys, o a l'any 2010, si volen, fa 9 anys, és a dir, tampoc tant. Aleshores, la percepció pública respecte al canvi climàtic seria que el canvi climàtic era un problema científic, inicialment. Era un problema que s'havia de discriminar, què és el que deia la ciència sobre el canvi climàtic, si el canvi climàtic realment era un problema o era un buf, que hi havia la dialèctica que encara a vegades, però veu, encara ja està molt i molt apagada, fins i tot amb els grups que promouen que no s'ha de fer res, però fins i tot en aquest cas el problema del canvi climàtic des del punt de vista de la ciència, com a mínim de la ciència que es necessita per fer gestió pública, no es qüestiona, ja és un problema. Per tant, és una qüestió ben coneguda i per tant la ciència no és en aquest cas el problema. On està el problema? Doncs intentaré mostrar-los que el problema és el canvi climàtic i l'equitat social, una mica, diríem, per aquesta banda, el problema que crec que tenim ara per endavant. Breument aniré com es gestiona l'escalfament global, cap a on anem, parlaré de justícia social i finalment acabaré fent una transparència de conclusions. Quan parlem de com es gestiona, els hi poso aquest gràfic, no els hi faré una gran successió de dades científiques, perquè jo crec que aquesta és la més bàsica. Aquest és el registre del contingut de diòxid de carboni des de l'any 1958 fins pràcticament aquesta oceà, deu arribar fins al 2016, del contingut atmosfèric de diòxid de carboni. Aquest en concret és el registre més llarg que hi ha des d'un punt de vista continu a la base a la Mauna Loa, a l'observatori, no a la base, a l'observatori de Mauna Loa, a Hawaii. És des de l'any 58, perquè és des de l'any 58 quan s'instal·la el primer aparell de mesura regular del diòxid de carboni. I com veuen, és que no hi ha cap mena de discussió de que el diòxid de carboni a l'atmosfera està augmentant en unes proporcions des de l'any 58 fins ara, doncs ja ho poden veure, doncs, al voltant de més enllà del 20%, des de l'any 58, no estic dient des d'abans. No? Per tant, aquest problema ja no es discuteix, es pot, científicament es pot analitzar per una anàlisi isotòpica molt més matisada que no pas els registres aquests, que una bona part d'aquest increment es deu a l'ús dels combustibles fòssils i, per tant, això és un tema que ja no està, no? No vol dir amb això, i no entenguin, jo no volia dir-ho, en tot cas, si ho he expressat d'aquesta manera, que la ciència encara no tingui coses a dir respecte al tema del canvi climàtic, però no té coses sobre l'engròs, té coses sobre els matisos. Fa 3 setmanes, encara no, la revista Nature va treure un focus en les noves dades que hi ha de la repercussió de la fusió dels gels a l'Antàrtida i dels gels a Groenlàndia pel que fa a l'augment del nivell del mar. I hi ha una discussió respecte a aquest impacte, si és realment, com fins ara s'havia dit, al voltant del 2100, si tot segueix igual com segueix fins ara, d'un metre, s'està reduint la qual cosa. Que s'estigui reduint la projecció no vol dir que aquesta projecció no sigui també molt gran, perquè ja no vindrà d'uns centímetres. Però vull dir que hi ha coses encara, des del punt de vista de la ciència, que s'han de treballar i que s'estan treballant i coses que estan en discussió, però l'engròs del problema, per tant, des del meu punt de vista, no ho és. I aleshores, estem parlant de la gestió del canvi climàtic, donat aquest consens científic, social, respecte al problema, doncs es fan
també es venen fent des de l'any 95, unes reunions internacionals dels països amb els auspicis de la ONU, de les Nacions Unides, per tal de veure què es fa, com es gestiona. L'últim es va fer a Polònia, farà encara no tres mesos i escaig, però aquest és el més rellevant perquè ha modulat, des del meu punt de vista, el més rellevant dels recents, perquè és el que ha modulat i està modulant les polítiques climàtiques d'ara. No? És a dir, la idea que hi havia al voltant de la conferència de les parts 21 de París, ja dic que la primera va ser l'any 1995, era que calia disposar d'un nou full de ruta fins al 2020. I aquest full de ruta, el que apareix més aviat, immediatament, en tots els forts, és que faré un full de ruta respecte a com havien de ser les limitacions de les emissions, perquè, evidentment, si el diòxid de carboni està augmentant la seva concentració en l'atmosfera és degut a les emissions és degut a l'ús de combustibles fòssils, en la mobilitat, en l'agricultura, etc etc. I, per tant, el primer aspecte que hi ha que apareix és el de les limitacions respecte de les emissions, però en aquestes conferències hi ha molts altres aspectes que es tenen en compte des del meu punt de vista, des de la meva opinió, molt més, potser no molt més, però igualment rellevants que no pas la magnitud de les emissions. L'opció que es va prendre des d'un punt de vista polític, d'acord, es va assolir un acord que no l'explicitaré aquí, però que també n'han sentit a parlar als mitjans, perquè ha estat àmpliament difós, que els països del món havien de procurar evitar que l'augment de temperatura respecte a les períodes preindustrials fos superior a 2 graus, amb la recomanació important, aquesta recomanació també, de que, i si fos possible, que fos inferior o igual a un grau i mig. Això des d'un punt de vista d'acord jo crec que té molt relleu, perquè per primera vegada es posa una estratègia, diguem, que fins i tot és fàcil de comunicar, que no es parla de la concentració de gasos a l'atmosfera, sinó que es parla d'una temperatura, que això tots tenim una mica la intuïció formada, és important. Però aquesta transparència, que és l'única que posaré respecte als acords de París, simplement serveix per il·lustrar la dificultat de tirar endavant amb aquesta gestió internacional del canvi climàtic pel que fa a les diferents punts de vista dels països. Aquí em podria estendre molta estona amb aquesta transparència, però no és aquest l'objectiu d'aquesta xerrada. Cada hexàgon d'aquests és grup de països, cada cercle és un país determinat, la grandària d'aquest cercle depèn de la magnitud de les seves emissions, i llavors simplement aquest grafisme fet per una revista, per Time, és a dir, això està agafat directament de la revista Time, amb un avant, des del meu punt de vista, amb una gran gràcia a l'hora de presentar-ho, ens mostra la complexitat de les discussions de canvi climàtic. Només els esmentaré, els diferents grups de països. Aquí tindrien els països de productors de petroli. Entre aquests dos hexàgons tindrien els països de la Unió Europea i els països que es diu del grup Paraigües, que també són països desenvolupats. I, per tant, les seves bombolles, si veuen que són diferents, depenent de si estem parlant dels Estats Units o dels països de la Unió Europea, les seves bombolles d'emissions, però en qualsevol cas tenen interessos a vegades coincidents, no del tot coincidents, perquè aquí són uns països lligats a la poca disponibilitat de recursos energètics propis. Aquí, com per exemple el propi Estats Units, són països amb recursos energètics propis. Aquest hexàgon tan gran que se li diu el grup dels 77 més la Xina, doncs certament tenen la Xina, però no són 77, sinó que són del voltant de 136 països, que són països en vies de desenvolupament, on tindrien les emissions lligades a la Xina, de la Índia i d'altres països. I finalment, aquest és testimonial, perquè són Mèxic i no recordo quin altre país més, però són països molt exigents respecte als tractats de canvi climàtic des d'un punt de vista de les seves postures, i aquí tenen el grup de països de molts, que no es veuen, unes mulletes molt i molt, molt petites, però són de les illes del Pacífic i de l'Índic, que són illes que són molt vulnerables a l'ascens, això que esmentava abans, a l'ascens del nivell del mar. Com es poden imaginar, les estratègies negociadores
no només individuals dels països, sinó col·lectives de parent d'aquests grups, són ben diferents. Són ben diferents les estratègies negociadores o fins i tot els objectius negociadors dels països desenvolupats que els països de l'OPEC, que els països en vies de desenvolupament i fins i tot de països amb poca influència política, però en aquest cas amb aquesta capacitat d'actuar amb les converses internacionals. Per tant, l'acord de París davant d'això es va plantejar i va dir doncs fem un acord que en comptes de Kyoto, que s'havia fet al voltant de 20 anys abans, es deia que tothom havia de fer més o menys el mateix dels països que estaven involucrats per obligacions en l'acord. En aquest cas es va dir que tothom, potser no tan exagerat com ara ho diré, però perquè es faci una idea, que tothom faci el que pugui, però mentre aquest que ho pugui ho declari, ho escrigui i es comprometi. I llavors això s'ha fet, es va fer, es va veure que aquestes limitacions eren insuficients, però aquest acord de París tenia mecanismes de reformular això. No? Passo, ja dic, molt ràpid amb això. Amb aquestes condicions, on anem? On anem? És a dir, aquests acords eren positius. Miren, aquest gràfic representaria a on ens portarien els acords en l'any 2030. Això serien les emissions en gigatones de diòxid de carboni. Aquest seria el camí desitjable dels acords. Aquest seria el camí que seguiríem, aquest o aquest, molt semblant, si tot seguís igual, és a dir, sense fer res, el que es diu business as usual, i aquest seria el camí que ara per ara, segons els acords de París, estem. És a dir, encara estem molt lluny d'allò que ens portaria, aquest camí seria el que portaria els 2 graus, o apropés al 1,5 graus d'augment respecte a la temperatura. Per tant, la distància encara és molt gran. És veritat que l'acord de París té uns mecanismes de rectificació d'això, és a dir, els països declaren per 3 anys el que faran i els propers 3 anys han de declarar mesures més fermes. Però en qualsevol cas encara estem més anys. Això potser ens portaria a veure que el canvi climàtic és un problema. Si veuen això, seria una primera resposta al títol de la meva xerrada. No? I aquí, ara passaré molt de pressa, perquè això no és de tipus general, això és un estudi que va fer l'Observatori Pirinenc de Canvi Climàtic, que és un dels entorns que a nivell europeu funciona molt bé, i aquí els hi posaré impactes previstos del canvi climàtic segons l'Observatori Pirinenc del Canvi Climàtic, que potser donen suport a aquesta visió de que el canvi climàtic és un problema. Per exemple, si estem en la línia aquesta dels 2 graus centígrads, doncs això representaria, no específicament als Pirineus, els càlculs estan fets específicament en els Pirineus, no? Però representaria a mitjana un mes menys de neu o bé un 11% de reducció dels cabals dels rius durant l'estiu, un 50% reducció de les crescudes a la primavera, un 60% d'espècies vegetals de muntanya en perill d'extinció i entre un 4 i un 12% de pèrdues de producció del bosc en terme general en el bosc pirinenc. És un terme general. També hi haurien aspectes, diríem, no tan negatius o positius, que podríem dir, més farratge per al bestiar en temporades intermèdies o entre 6 i 15 dies d'avançament de les collites per cada augment d'un grau de temperatura. Això podria ser un context, diríem, típic, que ens podria dir com els impactes del canvi climàtic són prou durs com perquè puguem seguir convençuts que és un problema. Ens anem a una altra escala, ens anem a Nova Jersey. Els americans també, quan hi va haver-hi l'huracà Sandy, van convèncer que el canvi climàtic era un problema i per això les resolucions de l'administració Obama al final del seu mandat. Per què? Perquè l'huracà Sandy va actuar sobre Nova Jersey, és d'una zona on habitualment no hi ha huracans. I això va espantar molt per totes les pèrdues de tipus material, més que humà en el seu moment, més que no pas quan hi va haver l'huracà al Katrina. No? També podem dir que és un problema, això és una altra imatge, és molt, molt típica d'una zona d'Ucraïna, no? On diguem, una zona de vida, diríem, més o menys calmada en el bosc i tot això doncs, està lligat per la necessitat de generar materials passats i energia. Això podríem dir no és estrictament un problema de canvi climàtic, però és un problema de la societat.
El problema de la urbanització, em sembla que durant aquests dies discutiran segur amb molta profunditat aquest tema de l'urbanització, perquè si tinguin una dada que es diu, que encara que sigui aproximada, cada mes en el món hi ha 2,3 milions de persones en tot el món que s'incorporen en un ambient urbà i que abandonen els ambients rurals, normalment en territoris en vies de desenvolupament. Per tant, la urbanització és un problema lligat amb tota la, diguem, manca de sostenibilitat dels entorns urbans per donar-hi suport, i el canvi climàtic en aquest sentit se'n ressent, o aquest mateix que és un abocador a la Xina, on s'estan introduint els esforços, diguem, les formes de vida occidentals, que fa que el problema, si això va a tot el món en vies de desenvolupament, comporta un problema ambiental molt, molt important. Hi ha també una dada que és molt espectacular, que s'ha trobat a la fossa a 11 quilòmetres de fondària en el mar, a les illes, al voltant de les illes marines, a 11 quilòmetres s'ha trobat una bossa de plàstic, a 11 quilòmetres de fondària. Això seria també una mesura d'això. Però tot això que els he dit, que ens pot semblar reafirmar que el canvi climàtic és un problema, per mi encara, diguem, té solucions tecnològiques relativament, no relativament, totes elles disponibles en aquest moment per posar-se, i que simplement dona mostra de que s'hi pot actuar d'una manera clara. Però el que és més difícil és la conseqüència que té sobre la justícia social, lligada amb els temes del canvi climàtic. Llavors, en la justícia social podem veure ja que aquest gràfic que també ens mostraria. Imaginem-nos que cap al 2030 volem seguir el camí aquest de no sobrepassar el camí per no sobrepassar els 2 graus d'augment. Aleshores, hauríem d'emetre tots els ciutadans del món en mitjana aquesta quantitat de 3 tones per persona i any. Aquesta seria una referència. Llavors, com estem en el món actualment, no actualment, sinó segons les prediccions, els compromisos dels països per actuar davant del canvi climàtic a través dels acords de París, doncs Rússia estaria aquí amb 12 tones l'any 2030. Els Estats Units amb 10, Corea amb 9, Orient Mitjà, Japó, ja veuen. És a dir, que pràcticament la frontera la tindríem aquí. La tindríem aquí, és a dir, només aquests complirien amb aquest objectiu, només aquests grups que ja no són països. Aquí tindríem el sud-est asiàtic, l'Amèrica del Sud, l'Índia, tot Àfrica, tot Àfrica. I aquí tindríem, doncs, la major part de països. Quin és el problema respecte d'això? Quina és una de les qüestions respecte d'això? És la vulnerabilitat, que és un altre aspecte. És a dir, el canvi climàtic és un fenomen global, afecta de forma diferent els diferents territoris, on estiguin els territoris, i els diferents territoris, davant dels impactes associats a aquesta pertorbació ambiental, són vulnerables, més vulnerables o menys vulnerables. I entre la vulnerabilitat hi ha la vulnerabilitat estrictament ambiental, però també hi ha la vulnerabilitat, diguem, tecnològico-econòmica, és a dir, la capacitat d'un determinat territori que té per poder sobreposar-se a l'impacte ambiental que genera aquesta transformació del canvi climàtic. I es poden imaginar que en la diapositiva anterior, doncs els països que tenen menys emissions són els que també tenen més vulnerabilitat i menys capacitat d'afrontar aquesta situació. Aquest estudi, això és un estudi que va sortir farà 3 anys, de la revista, també la revista Nature, de l'any 2015, diu l'efecte econòmic, estrictament l'efecte econòmic del canvi climàtic sobre l'augment de la temperatura sobre la producció econòmica. És a dir, és una anàlisi econòmica més que una anàlisi social i tot això. Llavors, es veu que els països amb color blau tenen un efecte econòmic, l'impacte del canvi climàtic sobre ells és un efecte, diríem, positiu, que n'hi ha, i el color més taronjat i vermell és l'efecte negatiu. Observin, diguem, el grup de països on la vulnerabilitat és més gran, són el grup de països on
on l'impacte és més gran, doncs és també on la vulnerabilitat és més gran. I amb la següent imatge també ens reflecteix més o menys el mateix. Aquesta seria la deformació del mapa del món en funció de la grandària de les seves emissions i aquesta seria la deformació del grap de la mapa del món segons l'impacte i la vulnerabilitat d'aquestes mateixes emissions. Sempre anem a parar en el mateix punt, que hi ha una sèrie de països, de regions de tot el món, que són molt més vulnerables i que tenen menys capacitat d'adaptació. Això té a veure amb un fet, aquest és un gràfic també molt, molt característic i molt més senzill, d'un caire totalment diferent al que deia abans. El canvi climàtic no només està lligat a l'ús de l'energia, però una fracció important té a veure en com s'utilitza l'energia en els diferents entorns regionals. Llavors, aquí és una representació del consum d'energia per càpita de diferents països. Cada una de les boles o cada un dels quadradets o dels triangles correspon a països diferents. I aquí l'índex de desenvolupament humà. L'índex de desenvolupament humà és un índex fet per les Nacions Unides molt simple, que té en compte l'accés a l'educació, l'accés a la sanitat, l'accés a l'alimentació regular dels determinats entorns i que és un índex que oscil·la entre 0 i 1. Llavors, com poden veure, que hi ha una zona, que seria aquesta d'aquí cap a l'esquerra, on el consum d'energia per càpita és un indicador de l'índex de desenvolupament humà positiu, que és una cosa que passava fa uns anys aquí, que ens deien aquest any hem anat molt bé perquè el consum d'energia, això parlo jo perquè ja tinc uns quants anys, això ho feien ara no se li corre a ningú dir-ho per als diaris, no? Però abans ho deien els diaris, d'informació econòmica. Deien, el país ha anat bé perquè hem incrementat molt el consum d'energia elèctrica. No? Llavors, això és cert, va bé? Doncs va bé si estem d'aquí cap a l'esquerra. Perquè certament és veritat que si ens en aquest país és Etiòpia, doncs si Etiòpia guanya el creixement de la disponibilitat i de l'ús de l'energia elèctrica, aconseguirà donar amb els seus habitants doncs, un nivell de confort, no? De desenvolupament més gran. L'anècdota és que fa... Una anècdota personal que fa uns 5 anys, ja, el temps passa molt ràpid, vaig tenir oportunitat d'estar parlant amb uns representants de Madagascar i em van explicar una cosa que jo personalment, que no he visitat molts països diríem, en vies de desenvolupament, em va deixar fred, em va dir, és que al nostre país només el 12% de la població té accés a energia elèctrica. El 12%. El qual vol dir que no tenen accés tampoc a aigua potable, perquè l'aigua potable s'utilitza l'energia elèctrica per fer-la anar. Vull dir que en aquesta situació sí que és veritat que el creixement del consum energètic comporta un augment de desenvolupament humà i del confort, diríem, però el de confort del desenvolupament de la societat. Però en canvi hi ha una altra situació, que aquí diríem que aquesta corba se satura, en el qual l'augment del consum per càpita no contribueix a una millora de la societat. En principi, en quant a les seves prestacions bàsiques. No? I llavors és justament en aquesta zona on és més important fer les polítiques d'estalvi, d'eficiència energètica, etc., que estan lligades al canvi climàtic, perquè justament els països que hi ha en aquesta zona, que es poden imaginar que són els països desenvolupats, a veure, aquí hi ha matisos, perquè aquest és el Canadà. El Canadà té un consum més alt d'energia perquè té un clima que necessita que els seus habitants consumeixin més energies, però n'hi ha d'altres on les polítiques d'estalvi energètic i d'eficiència tenen perfectament sentit també des d'aquesta perspectiva. Bé, per acabar, queden poques transparències, acabarem des d'un punt de vista, jo crec que he assenyalat quin és des del meu punt de vista el problema no és tant el canvi climàtic que existeix, és un problema, però el problema sobretot és la vulnerabilitat de les diferents regions respecte als canvis ambientals, perquè n'hi ha que tenen capacitat d'adaptar-se, n'hi ha altres que no. I aquest és el greu problema, que això comporta accions polítiques, accions de gestió del problema que no es limiten ni molt menys a les reduccions d'emissions, sinó que són
altre tipus d'actuacions. Aquest és un exemple que, molt ràpid, que els afecta probablement aquí a la sala, hi ha gent que coneix aquest problema i que sap exactament molt més, és una estratègia d'adaptació en un sector que és el sector del cafè, el sector del cafè, on hi ha una certa la vulnerabilitat dels llocs on es conrea cafè, sobretot el cafè que resulta més comercial, sobretot les dues varietats, l'aràbica i la robusta, que es fan amb una franja de latituds lligades més aviat a l'Equador, diríem, no exactament a l'Equador, sinó a les zones centrals de l'Equador, per tot el món, doncs la vulnerabilitat d'aquest tipus de conreu davant dels canvis que es preveuen, dels canvis associats al canvi climàtic, és a dir, essencialment de l'augment de la temperatura, dels canvis estacionals, i això el que produiria sobre les abelles, les poblacions d'abelles que afavoreixen la seva pol·linització, etc., serien relativament greus. Què vol dir que serien relativament greus? Doncs una reducció d'aquí a mig segle de les produccions del 15 del 20% a nivell global. Quina situació tenen el sector del cafè, que potser no tenen d'altres, com a mínim des de la perspectiva aquesta, que hi ha companyies grans que estan molt interessades en que aquest negoci, el negoci del cafè, doncs es pugui mantenir, especialment en l'àmbit americà. Estic parlant de Starbucks, però no només de Starbucks. Llavors, aquestes companyies han dit que no podem permetre'ns, perquè les seves estratègies comercials eren d'augmentar el conreu, d'augmentar les vendes de cafè, torno a dir, encara que en tinguem per aquí, especialment en els Estats Units, i doncs no ens podem permetre que les perspectives des dels punts de vista de conreus és que sigui que hi hagi una davallada de la producció. I per tant, han desenvolupat uns programes de recerca oberts, que no són programes de recerca només específics per ells, sinó oberts a tots els usuaris, diguem aquí, que són al voltant d'uns 100 milions de persones, per tal d'aconseguir sistemes de rec més eficients, canvis en algun tipus del tipus de conreus que s'estan fent que siguin més resistents a les condicions del canvi climàtic. Seria un exemple d'adaptació del sector privat no proporcionat per les autoritats públiques. I el penúltim exemple que els puc dir, que és diferent, però aquest conceptualment és molt diferent, aquest té a veure amb aquest senyor es diu, és un peruà, es diu Saúl Luciano, és un guia, té una granja en una zona del Perú que toquen els Andes, que li diuen la Cordillera Blanca, viu al voltant d'un llac, aquest llac es diu Palcacocha, i és un llac que l'any 41, degut a una esllavissada produïda per una glacera, l'any 1941 es va desbordar, i en la conca de desguàs del llac hi ha una ciutat que es diu Huaraz, que en aquell moment doncs van quedar-se totalment desprotegits, i va haver l'any 1941 al voltant de 1.500 persones que van morir a banda de les persones ferides i de tots els danys materials que es va fer. Això l'any 1941. Bé, aquest senyor ha observat que el nivell de l'aigua, degut al desglaç de totes les glaceres que alimenten aquest llac, el llac de Palcacocha, doncs estaven produint un augment del nivell del llac que fins i tot superava la situació que va produir la desgràcia en l'any 1941 amb tant impacte sobre la població. Llavors, l'estat peruà va fer una sèrie d'inversions, de murs de contenció per tal d'evitar això, amb un cost realment, realment important. Llavors aquest senyor, i aquesta història l'explico perquè la rellevància és el que ha fet al final, aquest senyor va dir, bueno, però la culpa no és nostra, la culpa és d'altres, no? Dels que generen aquest problema, el problema associat a l'augment de la temperatura, que és la que fon les glaceres. I llavors, jo no sé exactament per què, es va orientar cap a Alemanya i va produir una demanda que encara no està resolta, de reclamació de pagament de la companyia alemanya de generació d'electricitat per la part
que aquesta companyia li correspon respecte a les emissions mundials, que és de l'ordre de 0,5%, calculat amb els informes de l'ONU. Llavors, aquest tipus, esmento aquest exemple perquè és un altre exemple d'actuació davant del canvi climàtic que lliga allò que els deia, que hi havia totes unes regions, uns països que se'n veuen molt afectats però que en principi no són del tot els responsables del problema que tenim ara, sinó que els responsables són, en principi, els responsables o els causants, degut al desenvolupament econòmic i social que hi ha hagut, altres. No? Llavors, en les converses de canvi climàtic, que amb les quals començava aquesta exposició, a banda de parlar de mitigació, que se'n parla i és el que surt a tot arreu, a banda de posar exemples d'adaptació com aquell que hem dit, el que tema més crucial en aquest moment és un apartat que es diu Lost and Damage, que voldria dir les pèrdues i la reparació d'aquestes pèrdues, que convindria a ser així. És a dir, quin tipus de fluxos econòmics s'han d'establir per tal de fer... Aquest simplement és un exemple petit, perquè al cap i a la fi aquest senyor, em sembla que la companyia alemanya li reclama 20.000 euros que ha de pagar de responsabilitat respecte a la construcció que té en el seu país. Això, en termes econòmics, amb el problema que estem parlant, és res. No? Però ens il·lustra el gran debat i el gran tema que en aquest moment hi ha a nivell global de reparar o d'incidir, el qual seria una millora llavors en reduir la vulnerabilitat dels sistemes en aquest punt. I acabo, i ara sí que ja és la darrera transparència, amb aquesta imatge, que és una imatge d'optimisme. Segur que l'hem vist aquests dies als mitjans de comunicació. És una, permeti'm dir, és una nena de 16 anys, una noia de 16 anys, sueca, que ha aconseguit revitalitzar la rebel·lió de la societat civil, deixi'm-ho dir d'aquesta manera, d'una manera extraordinàriament eficient respecte al tema del canvi climàtic. La seva actuació inicial va ser que ella es queixava, em sembla que era un dia a la setmana, anava davant d'on hi havia el govern suec i es queixava perquè deia que el govern suec no feia res. Doncs aquesta rebel·lió, diríem, a nivell personal, a nivell molt discret, però ha agafat un volum molt gran i veuen que la imatge aquesta està en el World Economic Forum. Fa uns quants dies estava el president Macron, es va reunir amb el president Juncker, probablement més que per voluntat seva, per voluntat dels polítics per tenir la foto. Però en qualsevol cas, per mi, és també una foto d'esperança davant del problema. El canvi climàtic és un problema, però la Greta Thunberg és un crit a l'esperança per resoldre aquest problema. I ja està. Espero haver parlat una mica de per què és un problema, encara que n'hem parlat de diferents problemes. Moltes gràcies. Bé, bon dia a tothom i moltes gràcies per haver-me convidat i per donar-me aquesta gran oportunitat de presentar la nostra escola i de presentar la recerca que en aquests moments ja estem desenvolupant. Ai, com funciona això? Per aquí, no? Bé, el títol que em van posar al començament era l'estat de la recerca en el sector agroalimentari i jo, com veureu, l'he personalitzat una mica i em centraré doncs, en la que realment conec, que és el que estem fent nosaltres dintre de l'Escola Superior d'Agricultura i dintre del que és la Universitat Politècnica de Catalunya. I per poder reflexionar una mica en quina és l'evolució, com van canviant les coses, em remonto una mica més enllà, entre altres coses perquè veig algunes cares conegudes que segurament també recordaran aquestes imatges. La nostra escola és l'escola més antiga que en dintre del que és l'àmbit acadèmic universitari en l'agricultura. És una escola que en els seus orígens doncs, estàvem situats a Barcelona, com molt bé sabeu molts de vosaltres, estàvem situats en el carrer Urgell, i és una escola que el seu primer curs acadèmic el va impartir en l'any 1911-1912. Per tant, és una escola doncs, de l'època de la Mancomunitat, que va ser qui la va fundar i es va ser concebuda d'alguna manera en la mateixa línia que ho eren en aquells moments doncs, escoles d'arquitectura i altres escoles també dintre dels àmbits de l'enginyeria. Estàvem, com sabeu, a l'Escola Industrial del carrer Urgell, per tant és una escola que neix en un entorn totalment urbà, a diferència de moltes ponències que hem estat parlant fins ara, que estan en lloc en el reu del territori, nosaltres és una escola ja molt, molt dintre de la ciutat.
I a Torremarimon, on avui hi ha la seu de l'IRTA, és on nosaltres feien totes les parts més pràctiques i on érem responsables de tot el que era la granja de la Torremarimon, a Caldes. És una escola doncs, que va ser fundada en el seu origen d'alguna manera doncs, per acomplir doncs, i de, per millorar el que era el camp agrícola, aportar tecnologia, aportar coneixement i millorar els rendiments per poder nutrir aquesta població de Barcelona i la població de Catalunya. Per tant, tenia un encàrrec molt, molt específic en aquell moment. Va ser la primera escola que va començar ja a treballar i a investigar en temes de millora genètica, que veurem doncs, que en aquest àmbit hem seguit continuant treballant-hi de manera bastant, bastant important i avui encara mantenim doncs, algunes d'aquestes llavors que formen part de la nostra biodiversitat. A l'any 2000 transcorren molts anys, com podeu veure, en tot moment doncs, es du a terme activitat acadèmica i activitat de recerca i sobretot experimental i l'any 2000 comença a haver-hi reformes dintre del que és l'àmbit universitari i l'Escola Superior d'Agricultura passa a formar part d'un consorci en el qual formava part la Diputació, la Generalitat, la Universitat Politècnica, etc. I el 2005 es produeix un canvi important, és a dir, que és relativament recent perquè tan sols fa 13 anys que estem traslladats doncs, a el que és el campus del Baix Llobregat, de la Universitat Politècnica de Catalunya. I no és fins al 2008 que l'Escola Superior d'Agricultura, aquesta primera escola universitària, s'incorpora en plenitud en el sistema universitari català. I en aquest cas s'incorpora doncs, íntegrament a la Universitat Politècnica de Catalunya. Per tant, avui estem en uns espais diferents. Abans tenim unes fotografies del nostre campus, i estem en un que hem passat doncs, per totes aquestes institucions que podeu veure aquí, eh? Per la Diputació, per aquest consorci i finalment estem a dintre de l'UPC. Bé, amb tot aquest temps, lògicament s'han produït una gran quantitat de canvis a molts nivells i bàsicament els centraríem a tres grans nivells que jo crec que impacten d'una manera molt, molt important per explicar una mica quina és la nostra recerca i quina és la nostra situació a dia d'avui. Les instal·lacions de les quals disposem avui, a dia d'avui són totalment diferents de les que disposàvem només 20 anys enrere, és a dir, relativament recent. Tenim instal·lacions nous, estem en un espai totalment diferent, que després veurem quins són els canvis. Abans estàvem totalment situats en una zona urbana, avui estem a dintre del que és una zona merament agrícola. Ens ha canviat també el nostre entorn més proper, ha canviat el món, ha canviat Europa. Tenim unes demandes totalment diferents en el que és en relació al sector agroalimentari. Tenim per endavant uns objectius de desenvolupament sostenible que poder acomplir o almenys poder-hi participar d'alguna manera. I a més, des d'un punt de vista més acadèmic, avui estem dintre del que és l'espai d'educació europea superior. Però també, i l'assumpte em va demanar que parlés també dels estudiants, doncs també en farem referència. Els estudiants també han canviat les seves maneres de fer, han canviat les seves maneres d'entendre el món i han canviat sobretot les seves maneres de relacionar-se i d'interaccionar amb nosaltres i amb el món que els envolta. Per tant, i a més són generacions molt canviants, de manera molt, molt ràpida, i tots hem sentit a parlar del que són aquestes generacions, dels millennials, de les generacions Z, de les X, de les Zs, etcètera, etcètera, amb connotacions molt diferents entre elles i per tant això també requereix una adaptació molt important de tot el que és el claustre de professors i en relació a les nostres metodologies docents. I també, en parlarem més endavant, veurem com també els integrem en tot el que és la nostra recerca. Bé, doncs començant pel primer punt, que era com ens ha canviat la localització. Avui estem en un campus situat a Castelldefels, ja a 25 quilòmetres de Barcelona, és a dir, estem relativament molt a prop, per tant tenim una gran influència urbana, però estem molt pròxims a el que és el Parc Agrari del Baix Llobregat, amb una ciutat, amb una pressió urbana i amb una ciutadania molt, molt propera a nosaltres. Dintre d'aquest campus estem situats, doncs, no és una escola aïllada, sinó que estem dintre del que és un campus tecnològic, el que coneixem com a Parc Mediterrani de la Tecnologia, en el qual hi veiem que hi ha dues escoles de la UPC que imparteixen diferents graus, perquè avui en dia
aquest nou mapa de graus doncs, dona diferents oportunitats i diferents currículums acadèmics a cada una de les escoles, però el que és realment també molt important i molt enriquidor és que al voltant nostre doncs, no estem sols, sinó que hi ha una sèrie d'instituts de recerca que ens acompanyen en tot el que és aquestes interaccions per poder interaccionar i compartir projectes. Aquí tenim doncs, les dues escoles que formen part d'aquest campus i que hi tenen una influència gran en les nostres recerques. Per tant, estem nosaltres i està també l'Escola d'Enginyeria de Telecomunicacions i Aeronavegació de Castelldefels. I al voltant de les nostres escoles hi trobem tots aquests instituts que teniu referència aquí. Tenim l'Institut de Ciències Fotòniques, que és un institut a nivell de recerca, que és un institut de referència que treballa en temes de llum. Tenim també el Centre Tecnològic de Telecomunicacions de Catalunya, tenim el centre de l'I2K, tenim l'IN3 de la UOC, tenim l'Institut de Geomàtica, tenim el CIMNE, tenim el CREDA, que treballen en temes d'economia agroalimentària. Per tant, tots ells d'alguna manera participem o interaccionem a nivell de recerca. I a més, hi ha edificis que el que fan és acollir empreses, doncs, start-ups i empreses emergents per poder accelerar. La recerca que es du a terme en tots, de manera col·lectiva dintre del campus doncs serien aquestes les principals línies, per resumir-ho una mica molt ràpidament, les línies que es desenvolupen dintre del campus. Tenim tecnologies de la informació i la comunicació, tenim enginyeria aeronàutica i de l'espai, tenim ciències i tecnologies òptiques i fotòniques, tenim tecnologies de la geoinformació, hi ha un grup que estan treballant en temes numèrics aplicats a l'enginyeria i les tres últimes, que és en les quals nosaltres estem més directament implicats i que potser són les que avui doncs, són més el nostre objectiu, que són l'enginyeria tot lligat al tema dels biosistemes, ja parlem en termes bastant més amplis que no només agroalimentaris, també, lògicament, el que és enginyeria agroalimentària, perquè és el nostre ADN com a escola i és el que portem a dintre tots els professors que en formem part. I també, lògicament, avui hem d'incorporar altres tecnologies com són les tecnologies ambientals. Aquí tenim una mostra dels nous edificis en els quals estem, és a dir, la Diputació ens aporta una sèrie d'edificis dintre d'aquest campus, edificis amb unes instal·lacions doncs realment molt maques. Aquí tenim unes fotos d'arxiu que bueno, m'ha fet gràcia posar-les per si algú les recorda o algú hi ha estat a dintre, que eren les que teníem al carrer Urgell. I a l'esquerra tenim doncs, instal·lacions totalment noves amb una gran quantitat de laboratoris de docència i també una gran quantitat de laboratoris destinats exclusivament a recerca. També tenim instal·lacions exteriors, com l'Escola d'Agricultura que som i del qual n'estem profundament satisfets, perquè abans no teníem aquesta possibilitat, però tenim uns camps de pràctiques just davant mateix de la nostra escola, on els alumnes doncs, tenen capacitat d'interaccionar i conèixer bàsicament el que és l'agricultura. Hi ha camps de fruiters, camp horta, hivernacles, etc. I aquí és on ells fan les seves pràctiques de fonament agrícola. Però a més, també fora del campus del que és aquest campus de Castelldefels, tenim altres instal·lacions destinades estrictament només a temes de recerca, encara que també s'hi fa una part de la docència, perquè sempre tenim punts d'interacció amb els nostres estudiants, és impossible deslligar-ho del tot, que és el que coneixem que està en el terme de Viladecans, està a 5 quilòmetres del campus, i és el que coneixem com a l'Agròpolis. És un centre que com diem, és un centre científic i tecnològic en l'enginyeria agroalimentària. És una unitat que la gestionem directament des de la direcció de l'escola. Per tant, nosaltres d'alguna manera som els que decidim el que s'hi fa, la recerca, etc., que s'hi du a terme. I aquí tenim unes fotografies de lo que és l'edifici de l'Agròpolis i després una fotografia dels camps, que aquí és una col·lecció de cols que van plantar els de la Fundació Miquel Agustí. Uix, perdoneu. Ara què ha passat? Aquí. Vale. L'objectiu que ens plantegem amb aquest centre de recerca, per part nostra, és que sigui un, com diem aquí, és un suport doncs, per la innovació i pel desenvolupament de projectes que siguin rellevants, que tinguin una base tecnològica, basats en col·laboracions o amb empresa,
o amb altres universitats, també amb els municipis, perquè hi ha molts municipis que tenen diferents demandes, sobretot en els del Baix Llobregat principalment, i donar també doncs, servei a el que són els grups de recerca de la UPC que treballen amb algun tema doncs, dintre del sector agroalimentari o també ambiental, perquè també hi ha recerques que s'acullen que venen de l'Escola de Camins que estan treballant en temes ambientals. I, com podeu veure, el segon punt és també hi portem docència. És, com us he dit, volem vincular també els nostres estudiants amb, àmbit, amb temes de recerca, comencen normalment amb temes de treball final de grau, però això després pot anar més, i per tant també hi fem docència en aquestes instal·lacions. I el nostre, la nostra il·lusió d'alguna manera és que l'Agròpolis, que aquest centre sigui un centre obert a la societat i a la comarca, sobretot a la comarca del Baix Llobregat, que és la comarca que acull aquestes instal·lacions i per tant és amb els que tenim una interacció més gran per poder d'alguna doncs, manera també poder fer transferència cap al sector agrícola que ens envolta, que principalment és un sector molt hortícola, i doncs fer una, donar a conèixer la tecnologia i tota l'enginyeria que es pot aplicar en tot el que és el procés d'elaboració de productes agroalimentaris. Aquí tenim algunes fotografies, són una mica antigues, però ens podem fer la idea. Disposem d'uns hivernacles de vidre doncs, que estan automatitzats. Tenim 10 hectàrees de camp agrícola on podem dur a terme diferents les experiències que d'acord amb els projectes que tinguem. Tenim també túnels amb cobertes de plàstic i després tenim una unitat, uns magatzems, que és aquesta nau de fusta que veiem aquí, que acull el que en diem la unitat de maquinària agrícola, que també respon a un grup de recerca, com veurem més endavant. Per tant, en aquestes instal·lacions és on duem a terme majoritàriament tot el que és la nostra activitat de recerca. Bé, si abans hem dit que tot ha canviat, les nostres instal·lacions són noves, també hem comentat que el món ha canviat, Europa ha canviat, i per tant a ningú se li amaga doncs, que tenim uns nous paradigmes i d'alguna manera ens han posat a davant tot això que són dels ODS, que lògicament no els podem afrontar tots des de l'agricultura i l'àmbit agroalimentari, però sí que podem pensar en contribuir d'alguna manera en algun d'ells. I nosaltres doncs, ens identifiquem amb el que seria en el ODS el número 2. És evident que nosaltres no aconseguirem reduir la fam al món, això és algo que no està al nostre abast, però sí que en les tres metes aquestes que tenim aquí sí que ens hi veiem clarament identificats com a escola, com a departament i que amb la gent que col·laborem d'una manera més estreta. I per tant, per exemple, contribuir amb el que és la productivitat agrícola i amb contribuir a millorar els ingressos dels productors. Pensem que alguna cosa hi podem fer-hi, o almenys tenim aquesta il·lusió. També treballem per mantenir una sostenibilitat en el sistema i manteniment dels nostres ecosistemes que ens envolten i sobretot també estem treballant de manera doncs, intensa en temes de diversitat, de mantenir la diversitat genètica i la nostra biodiversitat, almenys a nivell de país. Com ho podem fer-ho? Pues la veritat és que no és pas fàcil, però nosaltres el que podem aportar des de la nostra perspectiva és aportar bàsicament coneixements que a nivell de la Universitat Politècnica sí que els tenim al nostre abast pel que fa referència en l'àmbit de les enginyeries i també en l'àmbit de l'agricultura i aplicar-los en el nostre sector. Fent, doncs, podem aportar temes de connectivitat, d'intel·ligència artificial, de temes de transició energètica, etc. ¿vale? I finalment doncs, per millorar doncs, la sostenibilitat en les seves tres potes més grans i també doncs, contribuint a reduir el malbaratament alimentari que requereix doncs, d'un nou paradigma de la producció agrícola. Bé, per tant, doncs, amb aquest esquema resumir una mica quins són els nostres, com ho visualitzem i com ho integrem nosaltres d'alguna manera. I per nosaltres doncs, creiem que podem aportar coneixements en l'àmbit de l'agronomia, coneixement sobretot en l'àmbit de l'enginyeria i també coneixement en tot el que és els processos i tecnologies de transformació d'aliments. Tot això, lògicament, ens porta a donar resposta en alguns reptes que ens podem plantejar, com és, com hem dit abans, el de millorar els beneficis de l'agricultor,
el de donar un valor afegit als productes agrícoles, d'alguna manera. Veurem que hi ha diferents maneres de poder-ho aconseguir. Reduir i posar en valor també els residus que nosaltres generem i promoure doncs, tot el que seria l'economia circular, que jo he posat de relleu algun ponent anteriorment. Com ho fem des d'una institució com és una universitat? Perquè nosaltres no som estrictament un centre de recerca, nosaltres tenim una gran vocació doncs, acadèmica, docent i de transferència. Doncs ho fem tot plegat sempre incorporant els estudiants en tots aquests processos. I ho fem des d'un nivell més baix, que seria a través dels treballs finals de grau, també a través dels treballs finals dels màsters i, lògicament, també en projectes de recerca ja lligats doncs, a doctorats o a doctorats industrials. I també ho aconseguim doncs, vinculant la universitat directament amb el sector productiu. Bé, a continuació us comentaré doncs, quines són les principals línies de recerca que tenim obertes dintre del nostre de tot el que serien els professors que intervenin a l'escola d'agricultura i jo no me'ls conec tots en profunditat, eh? Per tant, si queda alguna pregunta, us he posat els noms en cada un dels grups perquè si algú té interès en algun d'ells, doncs, si té, doncs el pot localitzar fàcilment a través del web, a través d'internet o contactar directament amb ells. Però tenim un grup de maquinària agrícola que segurament la gent que està en l'entorn de l'agricultura coneix perquè tenen molta visibilitat d'alguna manera. És un grup doncs, que molt potent que treballen en temes de mecanització agrícola, però especialment estan molt focalitzats en el tema de la maquinària que s'utilitza per fer tractaments fitosanitaris. I el que pretenen és regular, treballar en el que seria la regulació de les màquines per reduir l'aplicació de matèries actives que finalment si els tractaments no es fan de manera adequada, doncs aquestes matèries actives que van a depositar-se al sol o hi ha un sobretractament. I per tant el que faran serà intentar millorar la màquina i donar i indicar quines són les condicions òptimes de treball per poder fer els tractaments amb el mínim impacte mediambiental. A part de les seves línies de recerca, que són moltes i en aquests moments doncs, disposen de molts projectes europeus i de molt de finançament, en aquests moments doncs, també tenen una gran vocació a nivell de formació. Per tant, és un grup que no només fa una recerca molt avançada, sinó que també fa moltíssima transferència i aquesta transferència sí que la fa tota íntegrament o una part molt important a l'Agròpolis, encara que en fa també fora perquè estan arreu. I després també és un grup que està acreditat pel Ministeri d'Agricultura i Alimentació pel que fa referència a la certificació dels pulveritzadors i a més de contribuir en la redacció i la preparació dels manuals per la inspecció de tot el que és la maquinària agrícola, sempre per reduir els contaminants. Bé, i l'últim que potser és és més visible és que han arribat doncs, a crear una APP mòbil, bueno, es pot fer a través del mòbil o a través d'aquell àbac que teniu allà baix, doncs, que el que senzillament seríem capaços de determinar donant-li una sèrie de paràmetres del cultiu, és per la vinya, amplada, alçada de la paret, etc., i determinar la velocitat del tractor i veure com hem de regular els broquets perquè hi hagi el tractament suficient, la deposició suficient de matèria activa perquè sigui eficient en relació a la malaltia o a la plaga que anem a tractar, però que hi hagi la mínima escorrentia cap al terra. Bé, també en aquesta línia, encara que diferent, perquè diríem en la mateixa línia, entenent que tot això seria el que avui coneixem com agricultura de precisió, doncs tenim un altre grup que estan treballant en l'avaluació del rendiment i la qualitat de la collita utilitzant índexs de reflectància. Llavors, aquest grup el que estan fent és avaluar, fan servir el que serien sensors hiperespectrals
i fan primer estudis a una petita escala, primer a nivell de planta, després fan al nivell ja de primer nivell de fulla, després fan a nivell de tot el que seria l'estructura de la coberta, i el que intenten és relacionar doncs, aquests índexs hiperespectrals, com alguns són més coneguts que altres, un seria l'NDVI o el GUI, i relacionar-los doncs, amb l'estrès hídric de la planta, l'estat sanitari, el vigor, i finalment també poder d'alguna manera utilitzar-los perquè siguin una eina que ajudi a prendre decisions en els moments de barema, perquè també alguns d'ells estan molt relacionats amb temes de qualitat del raïm. Corro més? Voy rapidíssima. Bé, aquí un pas més endavant, tenim que treballen amb... Aquí tenim alguns resultats del que us he comentat, i després un pas més endavant el que fan és treballar, com que aquestes càmeres hiperespectrals són molt cares d'adquirir, el que fan és treballar amb càmeres estàndards en les quals els hi treuen els filtres de l'infraroig per reduir els costos. Hi ha un altre grup que estan treballant en temes de plagues, per exemple, per reduir la incidència dels atacs de nematodes en plantes d'horta, i treballen allà en com es poden gestionar a fi d'evitar els tractaments fitosanitaris i poder doncs, trobar millores a través de l'utilització de plantes empaltades o de sòls supressius. El grup de millora, els que treballen en millora vegetal, que seria el Joan Simó i el Joan Casals, que estan aquí, doncs, que els que estan fent és treballar en la millora genètica i trobar doncs, varietats de plantes d'horta doncs que siguin i les seleccionen per les seves qualitats organolèptiques i les seves qualitats sensorials. A part, doncs, també treballen en temes de transformació d'aliments, també apliquen tecnologies facilitadores amb diferents objectius, com pot ser identificar diferències varietals, i també temes de sostenibilitat i finalment també com dels seus projectes doncs, que han estat doncs, de crear algunes varietats amb denominacions d'origen. No? Hi ha un altre grup que està com a escola que estem en zones molt urbanes i dintre, quasi dintre de les grans ciutats, doncs hi ha unes inquietuds molt grans sobre el que serien les aigües que estem utilitzant per al rec, perquè Llobregat a baix doncs, tot són aigües que són regenerades i per tant és un grup que estan treballant juntament amb el CSIC per veure quines són les afectacions o les conseqüències que poden tenir el fet d'utilitzar aquests tipus d'aigües. Llavors veuen l'impacte mediambiental que hi ha tant en l'aigua com en el sòl com en l'aire, de la incorporació de contaminants de totes aquestes zones en les plantes en plantes d'horta. Normalment treballen amb siam i amb rava. Miren la metabolòmica de tots aquests contaminants i veure quins són els metabolits que es produeixen dintre de la planta per valorar finalment si els metabolits que es produeixen són més o menys nocius que els que s'han absorbit. Per tant, és un grup que és molt actiu també i a més està treballant en temes molt punters i que, com molts haureu sabut per les darreres notícies, doncs que són de preocupació perquè afecten a la salut. Hi ha un altre grup que també està treballant en temes d'aqüicultura i ho estan fent de manera combinada amb la producció d'algues. Estan produint llenguado i les aigües brutes que es generen degut al cultiu de llenguado per acumulació d'amoni i de nitrats, etc., el que fan és cultivar algues en paral·lel i, per tant, poder-ho aprofitar també. Aquí tenim uns esquemes dels tancs, aquests són uns estancs, uns tancs que estan construïts a escala. I finalment arribaríem al grup de tecnologia dels aliments, que es plantegen com a objectius principals que tenen en capçalera, és tot el que és el processat de productes vegetals al buit, processats mínims i temes d'impressions 3D. Aquí tenim alguns exemples d'alguns dels treballs que han estat fent, que és doncs, aquest del processat al buit, que l'han fet amb carxofes i amb pèsol, i també amb patates, doncs, per veure com evolucionen aquests productes quan han estat envasats al buit, cuinats, i veure com evolucionen i com retenen els nutrients.
També recobriments en productes frescos, pel seu consum en fresc, com són capaços de mantenir les seves qualitats de frescor. Això ha treballat amb pinya i amb kiwi. I també tractaments amb ultrasons per allargar la vida en postcollita, en posttractament de la patata. I després, finalment, també han aplicat tecnologies 3D, que les tenim allà mateix del campus, que hi ha una empresa que fa aquests tipus d'impressores i han treballat amb puré de patata per fer impressions 3D. Aquest me'l salto perquè veig que el Joan em dona pressa. I arriben a l'últim projecte, que aquest sí que està molt tendre i està a la incubadora, que és un projecte certament ambiciós, que potser algú de vosaltres n'ha sentit a parlar, que és un projecte que en diem Smart Farming Lab, que és un projecte que estem diferents entitats implicades, però bàsicament des de l'Escola d'Agricultura, des de l'UPC i la Fundació Miquel Agustí, i estem directament lligats. És un projecte que, és, com us he dit, és gran i que agafem amb moltíssima il·lusió, que pretén agafar una àrea agroalimentària, una altra de transferència tecnològica, una altra d'educació i divulgació i una altra àrea de recerca i transferència i desenvolupament. Tot això que explicarem ara a continuació, que potser bueno, aniré ràpida, però per nosaltres té un objectiu molt clar i és fer que l'horticultura sigui una activitat econòmica i de futur. És a dir, abans hem sentit moltes coses que a vegades desanimen una mica, però nosaltres encara mantenim aquella ingenuïtat de pensar que aplicant ciència, tècnica, enginyeria i enginy i una mica de creativitat també doncs seríem capaços de crear, de fer que aquest sector hortícola, que a vegades tenim al nostre voltant que està una mica deprimit, doncs canviar una mica i fer que sigui doncs, més viable i més pròsper. Bé, és un projecte, com us he dit, ambiciós, que està tot just en una incubadora, per tant, només estan als nostres caps, i està escrit, i està allà, però bé, tindria una àrea, doncs, lògicament, ens hem de muntar unes instal·lacions agrícoles punteres, és a dir, amb hivernacles de darrera tecnologia per poder aportar doncs, i demostrar quines són les tecnologies que poden fer que aquesta horticultura sigui factible. També, lògicament, per nosaltres com a universitat i com a Fundació Miquel Agustí no tindria sentit si no, si això fos estrictament només productivista. Per tant, hem de generar un espai per la transferència tecnològica. Hem de ser capaços de poder-ho transmetre a l'agricultor, al productor. I per tant, doncs, hi haurà camps de demostració i espais destinats estrictament a això. També hi ha espais doncs, de recerca, hem de poder fer recerca, provar noves varietats, noves maneres de produir i reduir els insums. I també pensem, doncs, ja que estem en una zona, d'alguna manera, on l'agricultura és difícil, perquè estem amb una pressió de la gran ciutat molt gran, també és veritat que ens sentim amb l'obligació d'explicar a tota la població que els aliments venen d'una agricultura i que els aliments sans i saludables venen d'una agricultura ben portada i ben gestionada. I per tant és bo de contribuir també en la formació dels nostres infants, dels nostres joves i també dels adults, perquè posin en valor també d'alguna manera aquests productes que consumim tots els dies d'una manera natural i gairebé espontània. Com ho podem fer? Pues donant més valor afegit en els nostres productes seria una manera, introduir nous cultius, provar noves varietats, donar valor en aquests productes, constatar doncs, que aporten alguna cosa a nivell de salut, que avui en dia també tots som més sensibles a tot això. També és veritat que hem d'intentar reduir els costos de producció, per tant és important reduir els insums, i aportant tecnologia per nosaltres seria una part bastant clau. I també generant energia, que a vegades doncs, des de les explotacions agrícoles també la generació d'energia pot ser un punt important per les nostres explotacions. I per últim, també hem de pensar en millorar les estratègies comercials que seguim. Hem de veure com som capaços d'obrir nous canals comercials, noves vies, com integrar tot aquest procés
de producció agrícola, de transformació agrícola i de comercialització, a fi de que al final aquesta agricultura es pugui mantenir sostenible i que es pugui mantenir sobretot com una activitat econòmica. I fins aquí la meva exposició i moltes gràcies. Bé, presentaré la conferenciant que tenim en aquest moment, que parlarà sobre els pros i contres dels catàlegs de masies, cases rurals i altres construccions. O sigui, aquesta tarda es parlarà tot el tema de catàlegs, regulació de masies, etc. No? Ens farà aquesta conferència la Lupe Serraim Emilian, que és arquitecta de la Gerència de Serveis d'Habitatge, Urbanisme i Activitats de la Diputació de Barcelona. Hola, bona tarda. Primer, agrair la invitació al Congrés i també a poder participar amb el comitè organitzatiu de tot el Congrés. És el primer any que hi soc, al primer Congrés no hi vaig participar i ha sigut una molt bona experiència i espero que aquesta conferència us sigui útil respecte als catàlegs. Primer de tot, us volia puntualitzar què fem a la Diputació en els treballs de catàlegs. Deixeu-me una pinzellada de 30 segons per situar-nos una mica. La Diputació és un ens bàsic local que dona suport als ajuntaments. Té tres tipus de recursos, els recursos tècnics, els econòmics i els materials. I justament el Servei d'Urbanisme, que és el servei que donem suport als catàlegs, ens basem en la redacció de plans i projectes i informes que ho fem a través d'un catàleg de serveis que surt anualment. Aquest catàleg dels serveis té un recurs que és el planejament urbanístic i justament un dels planejaments derivats que tenim com una branca a treballar i consolidada des d'allà fa gairebé 10 anys són els plans especials de catàleg de masies, cases rurals i altres construccions. El catàleg aquest any va finalitzar el 7 de febrer. En aquest catàleg vam tenir 25 sol·licituds. Per desgràcia no podem donar suport a aquests 25 catàlegs que se'ns han sol·licitat perquè per molt que la Diputació sempre tothom sap que té molts recursos, la nostra gerència no en té tants. Llavors ens veiem limitats que segurament d'aquests 25 solament podré donar suport a 3. És una llàstima perquè acabem donant suport solament a una tercera part del planejament o dels estudis que se'ns demanen, no? Llavors, actualment a la província de Barcelona, jo em centraré bàsicament a la província de Barcelona. Tota l'anàlisi ve del nostre àmbit és solament la província de Barcelona i per tant solament podem entrar en el perquè dels catàlegs i com hem estat fent en aquests catàlegs en aquesta província. Actualment a la província hi ha 121 catàlegs, més o menys es van començar a aprovar els primers el 2008, d'aquests 121 n'hi ha 15 que han estat redactats per la Diputació, un, i els altres són amb el suport contractat externament, majoritàriament ho contractem externament, per aquí tenim molts tècnics que ens han col·laborat amb aquestes feines, que després també fan alguna comunicació, i actualment en tenim 15 en redacció, i dos d'aquests van quedar aturats. Per tant, tenim una bona experiència. Al principi vam tenir vam començar les feines molt centralitzats en comarques com el Bages i el Berguedà, una tipologia de complexitat del sòl no urbanitzable molt diferencial de l'àrea metropolitana. I això es repercuteix també en els catàlegs que portem a terme. Per què el catàleg? Catalunya, com tots sabeu, tenim una gran part del territori sòl no urbanitzable. A la província de Barcelona tenim el 96,8% del patrimoni, tot el sòl, el gran part de patrimoni en aquest sòl, que s'ha anat en l'últim segle XX, es va sobresaturar en construccions. Què va comportar? Va haver una llei el 2002 que es va dir prou de construccions noves en el sòl no urbanitzable, a nivell d'habitatges, a no ser que estiguin vinculades a una explotació. Val? Llavors, va néixer aquesta figura del catàleg per preservar les masies i cases rurals que hi havia en aquest sòl. Va aparèixer aquest document normatiu amb la finalitat de preservar i recuperar el patrimoni, evitar el despoblament, fomentar l'activitat econòmica i protegir aquest sòl no urbanitzable. Aquest document s'ha de diferenciar molt amb què és un inventari, que aquest matí algú feia referència a un inventari. Un inventari, al final, és un document informatiu d'una de les qüestions que s'inclouen en aquest inventari.
En canvi, el catàleg de Masies, a part de la part informativa, salta un pas més endavant i passa a ser un document normatiu. En el cas del catàleg de Masies i cases rurals, esdevé el marc regulador per rehabilitar i reconstruir les edificacions que s'incloguin en aquest catàleg. I s'ha de diferenciar del de patrimoni. El de patrimoni ve regulat per la llei de patrimoni, el de catàleg de Masies ve regulat per la llei d'urbanisme. No? I aquesta diferenciació entre inventari, patrimoni i catàleg de Masies és molt important per saber en quin marc i què podem tenir catalogat aquí. Els primers catàlegs que es van iniciar eren a través de l'any 2002, quan va acabar la moratòria de poder construir habitatges en el sòl no urbanitzable, que va ser el 2005. Van començar a iniciar-se els primers catàlegs. L'Associació Catalana de Municipis, amb el suport de la Universitat de Vic, va impulsar, crec, no sé si uns 90 catàlegs, que molts no es van ni arribar a finalitzar. No sabia ben bé el contingut d'aquests catàlegs, com havien de ser. La llei diu quins usos poden haver, que s'ha de mantenir la volumetria, que si es pot fer divisió horitzontal, però no estableix com han de ser aquests catàlegs, com quin contingut han de tenir i tampoc es va desplegar reglamentàriament. Això va comportar que el 2008 la Generalitat desenvolupés unes directrius que mai s'han arribat a ser un rang normatiu, perquè no es van tenir cap aprovació al respecte, no tenen criteri d'ordre, ni de reglament, ni res al respecte. Però a partir del 2008 va ser el document en el qual es van basar la majoria de catàlegs. Llavors, aquests criteris, al llarg del 2008 fins ara, s'han anat modificant en petites modificacions. Bueno, els criteris no, perdona, la llei s'ha anat modificant al llarg d'aquests anys, amb l'última canvi més important, amb la modificació del terrafús de la llei d'urbanisme el 2012, que introduïa altres usos i altres aspectes, com l'habitatge d'ús turístic i desenvolupaments, i que treia posteriorment també ara el 2015 l'obligació de qualsevol element que estigués en el catàleg demanar informe a urbanisme per poder portar a terme les obres. I per tant, aquests canvis van fer que aquests criteris també deixessin de tenir sentit, no estan actualitzats. A part, el territori qüestionava molt aquests criteris que es feien servir. Han hagut sentències contra aquests criteris perquè es feien servir com a base justificativa dels catàlegs quan realment no tenen rang de llei, de normatiu, i per tant els propis catàlegs havien de ser l'instrument que justifiqués tot el que deia la llei. Llavors, realment aquests criteris que estan qüestionats perquè realment la transformació del món rural no li donaven sortida. Les necessitats d'habitatge, d'activitats, l'envelliment de població, molta gent posa en dubte els criteris que s'estan utilitzant actualment amb les comissions d'urbanisme per poder autoritzar els usos d'aquestes masies o fins i tot en els propis catàlegs. I la cosa més qüestionable, la diversitat territorial. Ens trobem amb unes masies que no és el mateix estar a dalt del Berguedà com estar al costat de Barcelona. És a dir, la pressió sobre aquests elements no té res a veure. I això també no se li pot aplicar el mateix criteri a Capolat, que a més no té sòl urbà, és a dir, estem en un municipi 100% sòl no urbanitzable, o, per exemple, com tenim aquí la regidora de les Franqueses, en el seu municipi de les Franqueses. No? Llavors, què podem incloure en aquest catàleg? Per què ho poso? Tots ho demostrem, no? En principi, les masies i cases rurals poden estar incloses en el catàleg per reconstruir-les i rehabilitar-les per unes raons arquitectòniques, històriques, ambientals, paisatgístiques i socials. Però quina és la realitat? Quan estem redactant un catàleg, ens trobem que hi ha un criteri establert que com tots sabeu, l'any 1956 va haver la primera llei del sòl. Amb aquesta primera llei del sòl va ser quan es va començar a demanar els tràmits per demanar llicència en aquestes edificacions. Realment, a nivell de les comissions s'ha establert que les masies i carrers rurals anteriors al 56 poden formar part del catàleg. Les que són posteriors al 56, estic simplificant molt, Estic simplificant molt perquè tampoc vull solapar-me amb comunicacions posteriors i també pel temps. Llavors, les posteriors al 56 no tenen valors per estar en el catàleg. Llavors, quins són els valors ambientals, paisatgístics i mediambientals? Hi ha moltes edificacions que estan al sòl urbanitzable que t'ajuden i que et fan recuperar
el sòl no urbanitzable de nostra Catalunya, no? I que ens ajuda a conservar-los. És una mica el que comentàvem ahir a la sessió d'ahir, no? La importància d'ocupar el territori perquè el territori estigui viu, no? Llavors, què passa també amb el segle XX, que es podien generar nous habitatges, que molts propietaris d'aquestes masies van enderrocar la masia i es va tornar a construir. Això són grans transformacions o, bueno, dic, en aquest cas seria una obra nova, però també hi ha altres casos que no s'ha arribat a enderrocar, però la masia ha sofert una gran transformació, molts cops amb força mala pata. Llavors, què passa? Ens trobem que les comissions d'urbanisme, aquestes grans transformacions consideren que és una obra nova o que no té prou, que ha perdut els valors per estar inclosos en aquest catàleg. I per tant no tenen dret a estar en aquest catàleg quan venen d'edificacions que tenien la corresponent llicència per fer aquesta obra. Després, els que no ho coneixeu, amb el canvi de la llei del 2012 es van introduir dos tipus d'elements més que podien estar inclosos en el catàleg, que són elements que poden tenir un valor arquitectònic o històric, però han de ser anteriors al primer planejament. Aquí què es trobem? El dubte és quins són aquests elements. Nosaltres des de la Diputació molts cops defensem que hi ha elements que segurament haurien d'estar en el catàleg de patrimoni, però el municipi no disposa del catàleg de patrimoni. Llavors diem, bueno, mentre no tingueu el catàleg de patrimoni, si més no, podeu protegir mínimament aquests elements a través del catàleg de masies. No serà amb el mateix rang de llei del catàleg de patrimoni, evidentment, però, si més no, podreu limitar i protegir aquest petit patrimoni que teniu, que potser no teniu instruments en el vostre municipi per fer-ho. I després, l'altre tipus de construccions que poden anar en el catàleg són les edificacions en desús. Què són? Això, simplificant, són els bolets del sòl no urbanitzable que han quedat en el sòl no urbanitzable, que els ajuntaments no tenen mecanismes per fer-los enderrocar, que suposen un abandonament, normalment un risc, es van degradant per si mateixos. Llavors, van permetre incloure'ls en el catàleg de masies per donar-los els usos del catàleg, sempre quan no fos habitatge, tant l'altre que us comentava, altres construccions com aquestes en desús, i sempre intentant minorar l'efecte negatiu i el seu impacte paisatgístic negatiu. I, per tal manera, també un dels condicionants que demanen força és la reducció de volum d'aquests cossos, és a dir, que també l'ocupació de sòl sigui inferior. Aquí veieu unes imatges, les superiors diríeu, això no té dret a estar al catàleg. Pues són dels primers catàlegs que vam fer, són elements que tenim inclosos en catàlegs. Ara, actualment, dubto molt que amb un catàleg actual se'ns pogués incloure. Després tenim aquesta de la part inferior, aquesta d'aquí, que dius, això és una masia o no? Bueno, la realitat del territori és que les masies no totes són senyorials. Hi ha masies que són de la gent pobra del camp, que estava treballant al camp, i eren aquest tipus d'edificació en segons quin sòl de territori. Què ha de determinar aquests catàlegs? O què ens estem trobant, què estem regulant en aquests catàlegs? Antigament, en els catàlegs, al principi dels catàlegs, s'agafava, es considerava la peça principal, la masia, ahir ho comentàvem, però què passa amb tots els volums del voltant i el tot l'entorn, el mas en conjunt que teníem? És a dir, quan vam entrar a la Diputació ens vam donar compte de que, a part del volum principal, hi havia altres volums que tenien valors i que podíem justificar que podien ser elements estar protegits pel catàleg i, per tant, desenvolupar aquests usos. Vam establir un rang de classificació, que ara ho tenim ja molt instaurat i molta gent el fa servir. Bueno, arrel d'això, dels nostres inicis, tenim una guia interna que els donem als equips redactors per ajudar a desenvolupar els catàlegs, perquè no hi teníem cap instrument per ajudar-los. I en aquesta guia, per exemple, ja recollim aquesta diferenciació de volums. Els que veieu en color vermell són els volums principals que diem nosaltres, que són el que abarca l'ús actual mare de la masia, i els vermells, els taronges, són volums catalogats, complementaris, que poden també abarcar els usos que regulem en el catàleg. Quins usos podem tenir en aquests volums? Quan dic quins volums podem tenir, són quins usos serien en els volums vermells i els taronges. Els grisos
són els volums que no estan inclosos en el catàleg i, per tant, no vindrien regulats pel propi catàleg. Com tots sabeu, les masies tenen la seva pròpia regulació i hi ha tota una regulació pròpia del sòl no urbanitzable, que és a nivell de les granges, del sòl agrícola, dels coberts, que serien els altres elements que no tenen valors justificables per estar en el catàleg, però sí que poden permetre la seva persistència en el sòl no urbanitzable perquè estan regulats per un altre mitjà. Els usos permesos en cada volum et poden venir condicionats per la superfície mateixa del volum, és a dir, segons quin ús, per exemple, un ús hoteler necessita una gran superfície, és a dir, una casilla de 200 metres quadrats, difícilment li podrem posar un ús hoteler, les característiques de l'edificació, requeriments d'accessibilitat, una masia que està penjada dalt de la muntanya amb uns camins estrets que no pot, solament s'hi pot accedir 4x4, pot arribar a limitar alguns usos de pública concurrència, la possibilitat d'aparcament, però això molts cops ho acabes de solucionar perquè normalment tothom té, la dotació de serveis i d'infraestructures, com posarem un hotel o una residència si no tenim clavegram o servei d'aigua que li pugui subministrar. Després tenim tot el tema dels riscos que es detecten. Aquests riscos actualment, si tenim una casa en una zona inundable, des de que es va derogar el reglament tot l'article de risc d'inundabilitat que hi havia en el reglament de la llei d'urbanisme i regulat pel reglament de domini públic hidràulic, això ha sigut molt més restrictiu i segons quins usos en zones inundables actualment no es poden considerar tant els de pública, sobretot els de pernotació, i en molts casos s'està produint amb els de pública concurrència. Aquí ens trobem, per exemple, com em vaig trobar a Sant Joan de Vilatorrada, amb unes naus industrials històriques en zona inundable, que si no li trobes un ús públic en aquestes edificacions, que poden estar en el catàleg per les altres construccions, dius, quina sortida li donem? Estem en zona inundable. Bueno, vam arribar a pactar amb Protecció Civil que no es fessin cap ús de pernotació, però si volgués fer un museu, doncs podríem arribar a desenvolupar-lo. I el sòl d'especial protecció, la prioritat de mantenir els sòls d'especial protecció envers la recuperació o d'algunes cases. Això és una qüestió crítica, també es posava molt sobre la taula ahir, degut a que prioritzem si realment que algú estigui habitant en una casa és perjudicial o recuperar una ruïna és perjudicial pel medi o ajuda en el medi, no? Després, les intervencions i les proteccions. Aquest matí jo crec que n'hem parlat sobradament de les intervencions. Des de la Diputació som bastant partidaris de no encasillar molt la regulació d'aquests elements, és a dir, a nivell de els acabats han de ser de pedra. Per què han de ser de pedra? Si la masia d'aquell àmbit mai havia tingut les façanes de pedra, per què han de ser en una proporció vertical? Deixem ser marge, quan primer que el municipi tampoc ho tenia, i deixem ser marge a la discrecionalitat dels tècnics que puguin tirar mitjans, perquè normalment quan regulem massa ens trobem amb limitacions que després no deixen desenvolupar els projectes futurs. Què passa quan ens veiem bloquejats per la normativa? Que hauríem de fer una modificació d'aquest pla especial. Per tant, tot el que guanyem al tenir el catàleg, que això m'he deixat de dir-ho al principi, la figura del catàleg és molt important perquè et deixa ben clar què pots fer a casa teva i què no pots fer, què pots regular i què no, i deixa la discrecionalitat que et deixa la llei actualment o quan tramites un projecte d'actuació específica quan no tens catàleg de masies. Val? La divisió horitzontal, un tema molt qüestionat per si realment cal fer divisió horitzontal per tenir un segon habitatge a les masies, això ho parlo més endavant, la seva ampliació i la reconstrucció de les ruïnes. Entrem amb l'ús d'habitatge, l'ús més qüestionat i més debatut. Anualment tothom reivindica la necessitat de l'habitatge, l'ampliació del programa familiar per fills o perquè unes altres generacions puguin evitar-hi o per altres usos compaginar una activitat i la residència. La necessitat dels habitatges dels fills. Molts àmbits del sòl no urbanitzable, si la generació dels fills no es queda a viure allà, la gent gran envelleix i no pot seguir-hi vivint. El transport és complicat arribar-hi i les necessitats de la gent gran té molta dependència.
Llavors, els habitatges, un terme, hi ha alguns moments, en segons com, en quins àmbits, es considera que l'habitatge solament pot estar en els volums que havien sigut habitatge. Però també hi ha altres volums que s'han anat transformant en projectes d'actuació, en diversos projectes d'actuació específiques i amb llicències, com són pallisses, que s'han transformat en habitatge. En els primers catàlegs que fèiem, ens trobàvem que en els volums catalogats que us he dit amb taronja se'ns permetia posar l'ús d'habitatge però solament en peces complementàries. Què vol dir peces complementàries? Una habitació, un habitatge, una segona cuina no és una peça complementària, és a dir, una vasia no pot tenir dues cuines i això perquè si té dues cuines vol dir dos habitatges. Moltes masies sempre havien tingut dues cuines, havien tingut la família que vivia a la masia i la part dels masovers amb una altra cuina. La cuina, aquestes sales polivalents que s'estan fent en moltes cases, que hi ha un bany, una sala polivalent i una barra de cuina per fer les calçotades, la carn a la brasa dels diumenges, el que sigui, això és un habitatge o és una sala polivalent? Perquè algú podria dir que això és un loft, no? Llavors aquí ve tota la tema i la reivindicació de l'habitatge independent. Realment pot haver un habitatge independent en les masies, en els volums complementaris o no. Vale? I una altra limitació de les possibilitats d'habitatge territorialment, és a dir, si estàs més proper a Barcelona, a l'àrea metropolitana, hem de ser més restrictius amb el número d'habitatges per no crear una sobrepoblació d'aquest àmbit del sòl no urbanitzable perquè ja és molt escàs. I en canvi, a fora, on no tens sòl urbanitzat, és sòl urbà, o el 95% del teu municipi és sòl urbanitzable, que no tens zones de creixement, realment no podríem permetre més habitatges que també t'ajudarien a custodiar aquest sòl. Bueno, és el que dèiem abans, no? El territori es manté si la gent hi viu, si la gent no hi viu, el territori va quedant abandonat, no? Lligat amb l'habitatge, salto primer a la divisió horitzontal en passar amb altres usos. Val? Inicialment es produïa hi havia el criteri de les directrius de la Generalitat, que era excepcionalment per la rehabilitació i el reconeixement d'herències, amb uns paràmetres molt establerts, és a dir, 350 metres quadrats per l'edificació principal i 150 per la segona vivenda, amb un màxim de 4 i les altres restants també havien de ser 150 metres quadrats. Això suposava que si no tenies una masia de 500 metres quadrats, la divisió no horitzontal no la podies fer. Però que és el mecanisme que t'està marcant la llei per poder tenir dos habitatges. Però realment és necessari tenir fer la divisió horitzontal, trencar tota la història de manteniment del patrimoni unitari. Del patrimoni unitari. El patrimoni que s'havia conservat amb la seva unitat i haver-lo de trencar. Ara actualment estem trobant alternatives a la divisió horitzontal, és a dir, coexistència dels habitatges sense divisió horitzontal. Estem regulant en catàlegs de tenir dos habitatges dintre la mateixa unitat registral sense fer divisió horitzontal, que al final acabaria sent la masoveria i l'edifici principal. Això ja tenim catàlegs aprovats així. Ara actualment també reconeixen per situacions històriques, s'ha obert per causes familiars, sobretot en temes amb àmbits de molt sòl no urbanitzable. També tenint en compte la consideració tipològica de l'edificatori existent en municipi, s'han rebaixat aquestes superfícies de 350 i 150 en municipis que els volums hem vist que són d'una superfície inferior. S'ha fet un estudi de totes les superfícies construïdes de les masies d'aquell municipi i s'han justificat que les superfícies reals haurien de ser inferior i s'han regulat inferiorment. També reconeixement dels habitatges existents. Actualment hi ha masies que ja tenen dos o tres habitatges existents que tenen permís per estar instaurats allà i el catàleg el recull com una excepcionalitat. Vale? I després hi ha una cosa que sí que us sorprendrà, és que actualment ja comencem a tenir regulacions en segons quins municipis permetent habitatges independents amb volums complementaris. Aquí us reprodueixo exactament un articulat o similar al que actualment hi ha escrit algun acord de les comissions d'urbanisme. Vale? No sé si llegir-ho. S'admet ubicar un habitatge independent amb un volum complementari catalogat. Excepcionalment, s'admetrà la divisió horitzontal creant un habitatge independent en un volum complementari catalogat sempre que compleixi els requisits següents i sempre quan ho admeti la fitxa individualitzada.
que el volum complementari haurà d'estar integrat en el conjunt històric i unitari edificat i haurà de tenir un sostre suficient per admetre el programa familiar, vale? Sense modificacions, mantenint els volums i tot. La implantació de l'habitatge en el volum complementari només resulta possible si es justifica en el projecte que la implantació en el volum principal d'aquest nou habitatge alteraria substancialment les característiques i l'estructura interna de l'element. Això, per exemple, un que està publicat és Sant Joan de Vilatorrada i està en mode molt més restrictiu. Ara aquest, això és d'un acord d'urbanisme per capolat, però encara està en una fase de tramitació ambiental, però que ja es posiciona urbanisme també en aquest respecte. Val? I que salto les ampliacions, perquè si no no tindré temps, i si no en tot cas algun torn de preguntes ja tindré. Inicialment s'establien uns criteris, bueno, les masies sabeu que era l'evolució constant per les necessitats de creixement, de les necessitats d'habitatge o de l'activitat econòmica. Inicialment aquests primers catàlegs s'establia un criteri d'un 20% i en molts casos es fixava un àmbit on s'havia de produir aquestes ampliacions. Amb els nous catàlegs es considerava que les primer instaurar on s'havia de portar a terme l'ampliació limitava molt el futur de qualsevol desenvolupament d'activitat o d'habitatge, perquè mai realment, quan fem el catàleg, no entrem a l'interior de les edificacions i no coneixes realment les necessitats d'aquell moment ni futures. Val? També s'estableixen uns indicadors d'ampliació d'acord amb la superfície construïda dels volums principals. Però aquestes ampliacions que ara establim en els catàlegs, si passem a comptar-les, són mínimes. Si realment això ha de tenir una transformació per segons quin ús, ens trobem que serveix per coses petites, però no per grans activitats o per grans transformacions de la masia que l'ajudin a tirar-la endavant tenint en compte el cost que suposa qualsevol rehabilitació. Després, també s'intenta prioritzar la reutilització d'edificacions abans de fer cap a qualsevol ampliació, però siguem conscients, això no és una ampliació de sòl, és una ampliació d'ús segur. Majoritàriament perquè la transformació de coberts amb l'ús d'habitatge normalment. Val? També s'estableix una limitació que a partir de la que estableix el catàleg, que ens demanen molt les comissions, és que a partir d'una superfície només es pugui fer ampliacions per un ús col·lectiu, res de l'habitatge. Vale? I després sí que ens hem incorporat dos criteris molt importants, que són ampliacions per temes d'accessibilitat, quan necessites un ascensor aïllat que no tingui res a veure amb aquestes ampliacions, i la clàssica problemàtica de la coberta. En teoria la llei diu que hem de mantenir el volum original, però hi ha unes necessitats tècniques i energètiques que en molts cas fa necessitat de la pujada d'aquesta coberta, si més no de 30 a 50 centímetres, i que molts cops també porta a l'habitabilitat de la planta superior fent l'ampliació amb aquestes golfes en comptes d'ocupar sòl. I això és una qüestió que crec que s'ha de valorar si realment és tan perjudicial aquesta pujada de 50 centímetres o l'ocupació de sòl. No? I les ruïnes. Inicialment, les ruïnes, aquesta ruïna que veieu aquí dalt, la tenim inclosa en un catàleg. Actualment, aquesta ruïna no podríem incloure en el catàleg. Els criteris s'han canviat. I ara gairebé, i aquesta d'aquí baix també la tenim inclosa en catàlegs, ara actualment o falta gairebé solament la coberta o no se'ns està permetent incloure les ruïnes en els catàlegs. Això en els municipis, com he dit abans, reitero, que no tenen sòl urbà, el micropobles és un problema perquè és una manera d'implantar habitatge en el municipi sense produir nous creixements, la recuperació d'habitatges que abans havien sigut habitatges. I em quedo aquí, perquè ja no... En Manel, si no, em renyarà.